A veure si ho he fet bé, ja es nota l'experiència. Sí? Hola, bona tarda. D'entrada, donar-nos a tots la benvinguda en aquest fòrum, en aquest espai de debat en el que avui basarem moltes idees, moltes opinions, moltes reflexions sobre l'ètica en els mitjans de comunicació, la responsabilitat social dels periodistes i dels comunicadors. De seguida els explicarem una mica per què ara fem aquest debat, perquè alguns de vostès potser han vingut pensant fantàstic, la temàtica m'interessa moltíssim, però per què ara? No? De seguida en parlarem, abans voldria donar la paraula a Ricard Gomà, tinent d'alcalde de la Ciutadania, en funcions. Endavant. Molt bé, molt bona tarda a tots i a totes. Gràcies, Agnès. Gràcies, Carme, Sílvia, Jordi i Edu, per acceptar participar en aquest taller debat, responsabilitat social del comunicador, comunicadora i ètica als mitjans. Jo, més que parlar en si del taller que farem avui, deixeu-me breument que el contextualitzi, encara que crec que la immensa majoria de les persones que esteu aquí sabeu prou bé quin és el context que ens porta, en tot cas, avui a fer aquest taller, aquest debat, que teníem moltes ganes i molta il·lusió a poder-ho fer. Sabeu que aquest és un premi que s'enmarca, que està organitzat pel Consell Municipal de Benestar Social, que és el primer dels consells de participació que es va posar en marxa a l'Ajuntament de Barcelona fa ja gairebé 25 anys. Sembla que vam celebrar els 18 anys, segur que alguns de vosaltres vau participar quan vam celebrar la majoria d'edat del Consell. Doncs bé, ja em sembla que estem en els 23-24, perquè és des del 88, estem al 2011, bueno, 23 i ja serà el curs 24è del Consell. Home, ho dic perquè en un moment en el que bueno, els fets d'ahir, de tots aquests dies, no? Del moviment del 15 de maig, en el que vivim aquesta efervescència social sobre la necessitat de trobar nous formats i noves maneres de fer política, d'organitzar col·lectivament les inquietuds, les aspiracions de la gent, doncs ja fa gairebé 25 anys, no? que vam decidir que les polítiques socials de l'Ajuntament també s'havien de fer d'una manera participativa i que el conjunt de les entitats, de la xarxa associativa de la ciutat, havia de tenir un paper, havia de tenir un rol, s'havia d'implicar en la construcció d'una Barcelona solidària, d'una Barcelona inclusiva. I que, per tant, els resultats en formes de polítiques socials no havien de ser només de l'Ajuntament, sinó que havien de ser de la ciutat i que la gent se'ls havia de sentir seus. Bueno, començàvem, fa més de 20 anys, doncs, també un camí d'exploració. I és veritat que durant tots aquests anys doncs això ha donat molt de si. I jo crec que avui el Consell de Benestar Social és un espai molt consolidat a l'Ajuntament. És veritat que els espais consolidats també necessiten doncs, repensar-se i reinventar-se. I segur que el Consell de Benestar pels propers mesos i anys no pot quedar al marge de la necessitat de repensar moltes coses. I s'haurà d'anar repensant, etc. Però home, jo sí que volia posar en valor el gruix, no? L'experiència de més de 20 anys de fer les coses teixint complicitats entre les entitats i l'Ajuntament per anar construint doncs, una Barcelona més solidària i en definitiva doncs, és l'experiència vostra, és l'experiència de les entitats. I és veritat que el Consell de Benestar doncs, té com a element definidor doncs, aquesta participació del teixit associatiu en l'elaboració de polítiques, però que si hi ha un element que més enllà d'això ha anat definint el Consell durant aquests anys, ha estat el premi del Consell de Benestar als mitjans de comunicació, que va començar l'any 93, per tant ens acostem al 20è aniversari del premi, i que, home, que jo crec també que l'hem anat situant, no? Com un premi molt de referència dintre del que anomenem doncs, aquest tractament responsable, ètic, compromès, no? Des del punt de vista comunicatiu de la realitat social de Barcelona. No? Per tant, clar, en el premi hi ha dues coses, hi ha una mirada, hi ha un àmbit, una realitat. Sempre hem defensat molt, no? des del Consell, la necessitat que a Barcelona existeixi doncs, això, una mirada molt quotidiana, molt responsable, però també molt ètica, molt compromesa, no? En el tractament comunicatiu i informatiu de la Barcelona social, sí, de la Barcelona de les necessitats, de la problemàtica, de la vulnerabilitat, de tots aquests elements que formen part també de la realitat de Barcelona. Perquè, mireu, més enllà dels cicles de crisi o no crisi econòmica, però és veritat que Barcelona és una ciutat, sí, dinàmica, pròspera, però és una ciutat també amb molts elements de vulnerabilitat, d'exclusió, de desigualtats, i nosaltres sempre
hem dit que això no s'ha d'amagar, sinó que això ha d'emergir, ha d'aflorar. I és molt important el paper que la gent del món de la comunicació teniu per fer-ho aflorar, doncs això, d'una manera ètica i compromesa, d'una manera cívica, participativa, responsable. Bueno, en definitiva, sempre ha estat una inquietud que hem tingut, no? en el Consell de Benestar. Bueno, per tant, aquesta mirada sobre aquesta realitat. Home, jo crec que al llarg de tots aquests anys doncs, això ha anat creixent, i la veritat és que quan fem una miqueta d'història sobre els materials, les persones, els mitjans que han estat premiats en totes les modalitats de ràdio, d'internet, de tele, de premsa escrita, etc., la veritat és que fa goig veure el que és la trajectòria del premi. Però bueno, com deia abans, no? Estem en un moment que segurament estem molt interpel·lats també per repensar moltes coses, tant des del món de la comunicació, doncs, que és un món que bueno, cada vegada que ens trobem, i jo la veritat és que amb la gent que participeu del jurat del premi, que també us ho volia agrair moltíssim, perquè bueno, la vostra fidelitat al premi, la vostra aportació ha estat extraordinària, i sempre que parlem amb gent del món de la comunicació d'aquests últims anys surten els debats, aquests que estan molt instal·lats en el món de la comunicació, les noves tensions, no? Les noves pressions que la comunicació està vivint de la mercantilització, de la globalització, de les noves tecnologies, de la immediatesa, i tot això doncs, bueno, com va encaixant doncs, amb els elements més de, doncs, sí, de compromís, de veracitat, de contrastació, de madurar la informació, etc. Bueno, debats que estan molt, molt presents, i també, més enllà de la mirada, doncs, els debats que tenen a veure amb la realitat, no? com s'està transformant la realitat de la ciutat des del punt de vista dels perfils, de les estructures, de les dinàmiques doncs de risc social, de vulnerabilitat, d'exclusió, de desigualtat que existeixen. No? Bueno, en definitiva, dic tot això perquè ens sembla que estem en un moment especialment interessant. No? Tots els moments ho han sigut. No? Jo tinc un magnífic record de tots els debats que hem fet amb la gent del món de la comunicació aquests anys al voltant del premi, i amb les entitats que es doten d'instruments comunicatius per fer aflorar la realitat, i sempre han estat apassionants, de debò, aquests debats, no? Però jo crec que avui estem en un moment especialment interessant i especialment. Bé, i per tant, quan l'any passat en el premi dèiem, oh, potser val la pena que de cara a la propera edició del premi doncs situem, no?, algun element de debat, de taller, etc., per poder compartir més àmpliament aquestes inquietuds, perquè hi hagi més aportacions, i en definitiva també doncs, per rellançar el premi, per reactivar-lo, perquè la gent que esteu implicats, no?, amb instruments, amb eines comunicatives al voltant de la realitat social de la ciutat, doncs també us animeu i us sentiu protagonistes i presenteu treballs, i etc., diguem-ne, no? És a dir, que també aquí hi ha aquesta voluntat de dotar de futur el premi, perquè ens sembla que és un premi que té una història, però que sobretot estem convençuts que té molt futur. Però bueno, això l'hem de repensar i l'hem d'enfortir. Bueno, en definitiva us explico tot això perquè crec que és el context, no?, que ens ha portat a pensar que un taller com el d'avui té tot el sentit del món, i a més doncs, amb les persones que us agraeixo molt, l'Agnès i les quatre persones que avui fareu les aportacions, que totes teniu, no?, hi ha una trajectòria i en tot cas doncs, un conjunt de reflexions que segur que seran enormement interessants. Bé, escolteu, jo us agraeixo molt els que esteu aquí aquesta tarda en aquest taller, a les persones amb les que hem compartit molts anys de trajectòria. També les circumstàncies del moment fan que, bueno, que jo sigui l'últim any, no?, d'aquests 8 que hem compartit, jo com a president del Consell de Benestar, i per tant doncs, compartint amb vosaltres tots aquests premis. Ara també canviaré de rol, deixaré de ser el president del Consell, encara que seguiré a l'Ajuntament, i per tant segur que ens seguirem veient, però en tot cas també aprofito doncs, per donar-vos novament, no?, les gràcies i el reconeixement, perquè aquest camí, aquesta trajectòria que hem fet, ha tingut molt sentit perquè l'hem compartit, perquè ens hem enriquit, perquè ens hem ajudat mútuament i perquè ens hem conjurat, no?, a fer de Barcelona una ciutat més inclusiva, més solidària, amb més atenció i més compromís en aquells col·lectius que pateixen més i que estan en situació de vulnerabilitat, i que avui des de l'Ajuntament hem de defensar amb ungles i dents contra l'enorme injustícia social de les retallades. Bé, per tant, escolteu, gràcies, i jo ja no m'enrotllo més. Torno a deixar la paraula a l'Agnès ja com a conductora del debat, i endavant, gràcies.
Doncs bé, a més de trobar-nos en un moment convuls socialment, amb moltes iniciatives, molta pulsió que genera energia i que està generant moltes coses i moltes propostes, el Ricard Gomar apuntava que estem molt a prop del 20è aniversari del Premi als Mitjans de Comunicació del Consell Municipal de Benestar Social, i aleshores també posant una mica la mirada enrere en aquests 20 anys des del punt de vista de la comunicació i del periodisme, el món audiovisual ha canviat radicalment. O sigui, no té res a veure l'escenari que tenim avui amb el que teníem fa 19 anys. Això suposa un repte pels periodistes, suposa pels que reben la informació també noves demandes. Crec que des dels mitjans de comunicació i cadascú des del seu àmbit ens hi hem anat adaptant, però probablement estaríem d'acord en que falta una reflexió sobre com hem d'assumir aquest canvi d'hàbits al qual ens ha portat a la tecnologia. Una tecnologia que genera uns canvis d'hàbits en el que predomina sobretot la demanda d'immediatesa. Anirem obrint diferents fronts de debat, però probablement haver posat la immediatesa com un dels grans valors a l'alça dins d'aquest context en què la tecnologia mana ens ha deixat en un segon pla altres valors que implícits en la funció d'un periodista, com és la reflexió, la mirada crítica, anar més enllà del que és un titular. Això és el que a poc anirem desgranant aquí. Els explico una mica quina serà la dinàmica. Tenim quatre ponents, ara els presentaré. Cada un d'ells farà una exposició, una reflexió des del punt de vista de la seva experiència. A partir d'aquí obrirem el torn de debat a tots vostès. Començarem obrint-lo per la fila zero, el que hem anomenat la fila zero, que també els presentaré. Són persones que es dediquen als mitjans de comunicació i també a la temàtica social. I després tots vostès podran participar. També els explico que via Twitter, mentre es va desenvolupant el debat, si vostès venen equipats en plan 2.0, que imagino que alguns de vostès sí que ho hauran fet, doncs han de posar, a veure, ho tinc aquí, per poder-se connectar al wifi, aquí tenen l'usuari i quina és la contrasenya, dins del Twitter, utilitzant el hashtag taller de debat, doncs allà poden posar les seves reflexions i a mesura que anem puent, doncs les anirem incloent en aquest debat. Dit això, voldria afegir una altra cosa, fer-los saber que aquesta jornada serà enregistrada i recollida per tal de treure conclusions generant un document final que estarà disponible a la web del Premi als Mitjans de Comunicació del Consell Municipal de Benestar Social, i també els l'enviaran a tots vostès per correu electrònic. Dit això, ara sí, els presento als components d'aquesta taula de debat que m'acompanyen. Comencem per la Sílvia Cobo. Bona tarda i benvinguda. Ella és periodista, és llicenciada per la Universitat de Navarra i màster en Direcció d'Empreses de Comunicació i Grups Multimèdia per la Universitat Pompeu Fabra. Està especialitzada en informació sobre empreses de comunicació, periodisme digital i internet. És cofundadora del col·lectiu periodístic Barcelona Media Lab, que promou precisament la reflexió sobre l'impacte de la tecnologia a la professió. El seu DNI del segle XXI és @SilviaCobo, el seu nom al Twitter, aquí la poden trobar. Continuem pel Jordi Pérez Colomer. Hola, ell és periodista, és autor del blog Obama World sobre política internacional, complementa la difusió de les seves reflexions mitjançant també el seu compte de Twitter, el poden trobar a @JordiPC. La feina del Jordi demostra com es pot fer un periodisme de qualitat fora de l'empara i de la cobertura que donen els grans grups i els grans mitjans de comunicació. La Carme Basté és també periodista, és directora de Responsabilitat Social Corporativa de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, àrea des de la qual s'impulsen accions solidàries, es promou l'art, també la cultura, i es financen projectes de recerca. També és directora de la Fundació La Marató de TV3, professora de televisió a la Facultat de Comunicació Blanquerna, de la Ramon Llull, i membre de la Junta Directiva de l'Acadèmia de Televisió. I acabarem amb l'Edu Bayer. Ell és fotoperiodista freelance, col·labora amb diferents mitjans com ara El País, l'Avui i també La Vanguardia. Ha realitzat diferents treballs propers al món social, allà on hi havia la notícia. Les últimes feines l'han portat a Líbia, però també ha passat per Ruanda, Gàmbia, Kosovo, Mèxic, entre d'altres. És això. Gràcies, Edu. Per tal de recollir les opinions, ja els he dit que hem fet en format una fila zero de persones doncs, que estan implicades en el món de la comunicació, i també la gestió de la realitat social. També els presento, els que estan al darrere no els hi veuran les cares, però almenys sabran qui tenim amb nosaltres. Comencem amb l'Antònia Jiménez Gómez, que ella és coordinadora de la Creu Roja a Barcelona, també ens acompanya Carme Figueres, consellera del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, la Llúcia Oliva,
presidenta de la Fundació del Consell de la Informació de Catalunya, la Begoña Muñoz, acompanyant també de la Fundació del Consell de la Informació de Catalunya, l'Albert Balanzà, director del diari independent L'Independent de Gràcia, Miquel Luna, cap de comunicació de Càritas a Barcelona, l'Òscar Velasco, cap de comunicació de la Creu Roja a Barcelona, Elia Arranz, de comunicació de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, el Rai Barba, cap de comunicació Tercer Sector de Catalunya, el Lluís Toledano, responsable de l'àrea social Tercer Sector de Catalunya, també la Laura Servi, doctora en Ciències Polítiques i investigadora de la Universitat Autònoma de Barcelona, al Gabinet de Comunicació i Educació, l'Antonio Navarro Montells, del Consell d'Associació de la Gent Gran, i el Manuel Fernández, de la Federació d'Associació de Gitanos de Catalunya. Tots ells ens ajudaran també a complementar el debat i, per descomptat, també comptem amb les seves valoracions i les seves aportacions i les reflexions que els vagin sorgint a partir dels comentaris d'entrada dels nostres ponents. Començarem amb les reflexions de la Sílvia Cobo. Dèiem en començar com ens ha canviat la tecnologia, com ens ha canviat a l'hora d'informar els que ens dediquem al món de la comunicació, però també quan som receptors d'informació, i això ens implica a tots. També esmentava que la immediatesa s'ha convertit en un valor molt, molt apreciat que pot haver desbancat d'altres valors inherents, en principi, a la tasca del periodista, com és el rigor, la profunditat, la reflexió, la mirada crítica. Els joves que han crescut ja amb aquesta tecnologia a l'abast en poden ser més víctimes que d'altres, els que portem una trajectòria que no hem viscut tant o que ens hem hagut d'anar adaptant a les noves tecnologies, potser tenim altres recursos. La gent jove que d'entrada ja sempre ha tingut aquests recursos tecnològics pot ser que trobin a faltar aquesta reflexió a la qual la tecnologia a vegades frena el pas. Sílvia, la generació zapping, concepte que ha superat, imagino, el terme zapping, la seva primera connotació, s'ha convertit ja en allò que es refereix a un consum d'informació ràpid, a base de titular, mancat una mica de profunditat i de reflexió. A mi no m'agrada fer generalitzacions, perquè a vegades en aquest zapping també entren els adults. Jo he preparat una visió una mica de quin és el consum, perquè sembla que la tecnologia té un impacte molt important, però estem parlant que encara la penetració de la televisió és un 95%, i internet té una penetració al voltant del 50%, llavors encara hem de saber veure que la televisió encara és absolutament majoritària. No? No sé si es podem veure amb això. Va. Doncs aquí. Vale. Jo havia preparat unes dades només per situar-nos una miqueta de què estem parlant, no? Perquè em sembla que així podrem fer una anàlisi més acurat. No? Aquestes són dades del baròmetre de la comunicació quant a l'evolució del consum de mitjans a Catalunya. Estem veient, a dalt de tot veieu 91% la televisió, 65% és la revista, 55% la ràdio, després ve internet, diaris, i després els mitjans digitals dins d'internet. No? És a dir, la potència de la televisió és encara molt important i quan parlem d'aquests canvis hem de saber valorar de què estem parlant. No? Però la tendència, internet és un mitjà emergent des de fa 15 anys, però cada vegada és més important i té un impacte que ara l'analitzarem. Aquesta és la mitjana de l'estat espanyol, però veiem que els percentatges són bastant semblants, televisió també es frega el 90%, és bastant similar. Aquestes són dades d'audiències de l'estat espanyol per diferents mitjans. Veiem que hi ha uns mitjans com... no sé si es veu gaire bé... les revistes hi ha canvis per les edats, els diaris bueno, també hi ha una franja d'edat bastant similar i sobretot ara us volia ensenyar la dada de totes la televisió. Aquí la franja del mig és la que parla de mitjana d'edat i la de baix és la d'internet. Llavors podem veure com el consum de televisió és bastant homogeni en totes les franges d'edat. Internet, en canvi, hi ha una baixada. No? Quan més gran és la gent,
menys utilitza internet. Això, aquí hi ha una escletxa digital, però que és molt menys la que hi havia fa uns anys. No? Vale. Aquesta és l'evolució de penetració a Espanya. Aquí posa un 35%, però és de les dades que he trobat de l'EGM, però la CMT parla del voltant del 50%, ja em sembla que és un 51%, i a Catalunya estem una mica per sobre de la mitjana estatal. Per què fem servir internet? No? Perquè quan es parla de l'ús d'internet pot ser un consum de mitjà de comunicació o un consum d'altres activitats. No? I veiem que primordialment el que estem fent a internet és utilitzar el correu electrònic, després cercar informació, activitats de xat, activitats socials, llegir o descarregar notícies és un 45%, i les xarxes socials està tenint des del 2008 ha nascut, al voltant del 2008 va començar l'explosió de les xarxes socials, i ara ja tenim que un de cada dos internautes està a les xarxes socials. No? A l'estat espanyol, Facebook té, sembla que eren 13 milions d'usuaris, a nivell mundial són uns 400 milions d'usuaris, i a Catalunya no tinc la data exacta, però deu ser al voltant d'un parell de milions d'usuaris. No? Llavors, aquesta és la foto, no? I d'una banda està la fragmentació de les audiències que s'han produït per la implantació de la TDT, és a dir, hi ha tanta oferta a la televisió que fa que les audiències són cada vegada més petites, també hi ha una altra tendència de tematització dels canals de la TDT, i comença hi ha una situació que es diu el consum transmèdia, és a dir, nosaltres veiem un producte de la televisió, una sèrie, i després busquem informació i busquem a vegades la tornem a consumir a través d'internet. Això és el consum transmèdia, no? Com busquem, com enllaçar o llegim un diari, després hi ha una crida al diari de paper i anem a la web a participar, a veure, a ampliar informació, el que sigui. No? Això és el consum transmèdia. A la vegada el que es diu és que, malgrat hi ha un percentatge de joves que està veient menys la televisió, de fet, el consum de televisió any a any no disminueix, a tot el contrari, s'incrementa. I això té una explicació en la multitasca, és a dir, un dels nous hàbits que tenim és que estem veient la televisió i també comencem a navegar per internet, a buscar informació, estem veient un programa i xerrem amb els nostres amics. No? I hi ha aquesta incipient socialització del consum dels mitjans. No? És a dir, no només volem veure la tele, sinó estem veient el banda ampla i volem comentar el banda ampla a Twitter o al Facebook, volem participar, no? Volem dir la nostra. I sobretot amb els nostres, amb la gent més propera a nosaltres. No? I després tenim tot el tema de la ubiquitat i la mobilitat. No? I bueno, aquesta és una de les tendències, la immediatesa és una altra, no? Però jo crec que la immediatesa, des de que existeix mitjans com la ràdio, ha estat present. No? I la ràdio ha estat sempre el mitjà més ràpid per les seves característiques tecnològiques. No? En quant a... m'havien preguntat des de l'organització què entenia jo per a responsabilitat social, no? I especialment dels mitjans. No? Quan parlem de responsabilitat social corporativa, a mi no m'agrada, i no sé si aquest és el millor lloc per dir-ho així, no? Potser és una mica arriscat per la meva part, però què és la corporació? Vull dir, em sembla que és com un ens així com molt eteri, que és molt fàcil amagar-se amb ell. Jo crec que en la responsabilitat de les persones, no? Dels comunicadors, els treballadors, però també dels empresaris. Perquè les empreses periodístiques tenen en les seves mans un producte que no és com vendre unes sabatilles, un sabó o tomàquet fregit. Vull dir, la matèria és molt més sensible per la societat, no? La responsabilitat social corporativa dins dels mitjans no és una cosa que es fa fora com una activitat, és una cosa que està al cor de l'activitat, no? Perquè
producte informatiu, el seu aspecte de, primer, l'empara del dret a la informació, segon, és humà, és comunicació, no? S'adreça a la societat. I aquí és on crec que en aquesta responsabilitat personal hem de dir que no tot val. No? I a mi em sembla molt perillós quan en els mitjans que són de propietat privada es diu bueno, és que sembla que això justifica que no persegueixin algun tipus de finalitats socials. No? O es cregui que no tenen aquesta responsabilitat. No? I aquest em sembla que és un punt molt, molt delicat i que no podem renunciar a exigir als mitjans privats a la seva responsabilitat, perquè si no estem ferint de mort el dret a la informació. No? Una de les tendències que es veu, per exemple, a televisió i que ara us parlaré del Medicine Media Lab, que és aquest col·lectiu de gent que volíem parlar d'aquests temes, és, per exemple, la televisió, hi ha aquesta tendència a l'espectacle. No? I això ha començat a arribar a la porta, està allà a la porta, si no hi ha dins d'alguns serveis informatius. No? I això és molt greu. Això és molt greu. Encara sort que hi ha uns mitjans públics que amb les seves limitacions jo crec que estan fent bona feina. No? Però no val dir que com una televisió és privada, no té responsabilitat, tot val, qualsevol format. Jo crec que això sí que ens hem de negar, saps, això. No? Parlava de que cal periodistes compromesos, no? I aquests dies, quan realment són dies i de neguit social, jo crec que cal fer aquest pas, no? No només basta amb denunciar, és important denunciar, òbviament, però cal entendre que nosaltres, hi ha una part de compromís personal que és molt important, no? I com a comunicadors hi ha aquest compromís personal, no? Però em sembla que amb els empresaris i els editors s'ha de també de reclamar aquesta responsabilitat, no? I aquest compromís. I malauradament això cada vegada, en fi, jo diria que cada vegada està més és una cosa més estranya. El 2007 la majoria dels grups estatals van entrar a borsa, van vendre accions, llavors l'exigència, el benefici, és molt gran. I quan han arribat els anys d'una recessió econòmica, això s'ha vist als mitjans. No? I qualsevol que treballi un mitjà sap quines coses estan ben fetes i quines no, els jocs que hi ha amb el tema del negoci, no? De quan no es parla de determinats temes perquè hi ha empreses que estan posant publicitat i temes d'aquests. No? Però jo crec que, i no sé si existeixen, jo crec que sí, que han existit en la història del periodisme i vull pensar que seguiran existint en el futur, però editors que siguin valents i que posin els seus valors més en... que sàpiguen anteposar la rentabilitat social a la rentabilitat econòmica. I no sé si això que estic dient és com un somni, no? Però crec que hi ha vegades en què s'ha de dir no a moltes coses. No? I la veritat és que en aquesta situació de crisi sembla com que és molt més difícil reclamar això. També no podem reclamar als periodistes que siguin valents i que siguin compromesos si no tenen les seves necessitats bàsiques garantides, no? Les seves necessitats personals. No? Quan ara mateix llegia, avui em sembla que parlaven que aquest any hi hauria 2.000 acomiadaments en el sector dels mèdia. L'altre dia llegia en el sindicat de periodistes en un fòrum, deia una persona que deia, no?, que és col·laborador i és un eslabó molt, molt dèbil, no?, que deia que d'un dia per l'altre li havien dit la direcció del mitjà on col·laborava que li pagarien la meitat de la col·laboració, aquest seria el nou preu. No? Bueno, llavors, clar, jo demano que els periodistes siguin valents, però clar, jo sé que no els puc exigir això quan que ells puguin dinar, puguin menjar cada dia, és una qüestió important. No?
Nosaltres bueno, som un grup de periodistes joves que des de fa 2 anys ens trobàvem per dinar plegats i convidàvem algú de relacionat amb els mitjans de comunicació, també gent que no són periodistes, però creiem que tenia alguna cosa interessant a portar. I bueno, i d'aquestes reflexions, d'aquests dinars, sortien coses molt interessants. Llavors, després del primer any vam sentir que nosaltres som gent que la majoria ens movem bastant per la xarxa i tal, ens havíem conegut i volíem obrir una mica aquest debat i fer-lo una mica més públic, no? Llavors vam crear aquesta espècie de col·lectiu sense cap tipus de pretensió de crear estructura, i sempre ho hem tingut molt clar, no? El que volíem és fer despertar, no?, tota una generació de periodistes, més enllà d'institucions, d'empreses, sinó periodistes personals, no?, amb el seu nom i cognom, que vinguessin a parlar, a discutir, no? I vam començar a fer unes trobades a Barcelona on parlàvem de diferents temes. El darrer tema va ser el maig i vam parlar de si era possible la informació a la televisió, no? Vam convidar la Rosa Calaf i el Ferran Monegal, el de l'AS també, i, bueno, i van sortir moltes d'aquestes qüestions que hem parlat ara, no? I bueno, aquesta és una mica el manifest que vam construir quan vam començar públicament, no? I que repassa moltes de les problemes del periodisme ara mateix, no? D'una banda és que tots aquests canvis tecnològics canvien la forma de fer periodisme, però l'essència és la mateixa, que la tecnologia pot ser una aliada del bon periodisme, però així com fa la història del periodisme, els periodistes van començar a aprendre a utilitzar el fax, a utilitzar els primers ordenadors, doncs els periodistes s'han d'actualitzar i entendre les eines d'avui dia, no? Bueno, una mica tornar a la funció social, a posar al servei del ciutadà el periodisme, i que aquesta sigui la prioritat sempre, no? No omplir pàgines de política a vegades perquè cal omplir, no? Sinó realment que hi hagi un contingut, no? Que sàpiga veure més enllà, no? I que el centre de l'interès, que el periodista que està escrivint estigui pensant en les persones i no en què em dirà el polític quan llegeix aquesta notícia, no? Bueno, també el periodisme no pertany en exclusiva a les seves institucions i empreses tradicionals. És com admetre que hi ha tot un públic que vol participar, que té coses a aportar, no? I ser conscients d'aquesta humilitat, no? Per admetre que, bueno, que la cosa ja no és un diàleg de massa, sinó que hi ha un feedback, no? I que això cal posar-ho en valor. I bueno, parlem de les dificultats de les empreses periodístiques tradicionals per trobar els models de negoci rentables i volíem, com parlem-ne, no? Parlem d'aquests temes, no? Bueno, per les condicions laborals i aquest últim, l'última frase, diem que no sabem com serà el periodisme del futur perquè som nosaltres qui podem escriure-ho, no? I aquesta és una mica la filosofia, és a dir, que el compromís personal de la nostra implicació depèn de moltes coses i això ho creiem de veritat, no? I aquesta és la idea una mica que volíem també crear aquesta consciència en els periodistes, no? Això és tot, gràcies. De la Sílvia Cubo, aquí a la fila zero, ni si algú té algun comentari a fer. No és un debat nou, el del compromís del periodista que s'acaba implicant, aquella petita divisió entre el que és feina i el que és al final una inquietud molt personal. Això que comentàvem de... Bé, a les empreses privades se'ls ha de demanar que també tinguin aquesta responsabilitat social. Moltes vegades es diuen, això ha de ser una mirada crítica en doble sentit, és a dir, són els mitjans que han de vetllar, els mitjans privats que han de vetllar per complir una responsabilitat social de cara a l'audiència, o és l'audiència que ha de saber què és el que està mirant, no? El que està llegint, el que està consultant a internet, etc. Bueno, sempre parlem de l'efecte, sempre que es diu efecte Badoc, no? Les carreteres, quan hi ha un accident i la gent comença a mirar, la gent ja sap que no ha de mirar, no? O que no hi ha res morbós per mirar, una cosa atractiva, no? Per mirar. Però la gent mira, no? Jo crec que les coses van per aquí una mica, no? Però quan parlem del periodisme i ara mateix tecnològicament és molt fàcil personalitzar els continguts, per exemple, a la xarxa i no enterar-te del menú del dia, no?
és fàcil anar als temes que a tu t'interessen i no saber què està passant al resta del món. Jo crec que ja el periodisme ha de saber on està el seu lloc, no? I també és una mirada de la vida i d'explicar què està passant, no? I amb aquests anàlisis que feu, perdó que t'interrompeixi una mica, trobeu que el periodista té l'espai per poder, els periodistes tenim l'espai per poder abocar tota aquesta matèria, aquesta temàtica social, queda prou reflectida? O a veure, jo crec que qualsevol periodista que treballa en un mitjà sap les seves limitacions. Hi ha mitjans que li deixen més llibertat i altres que no. Depèn de la naturalesa del mitjà, depèn de la teva situació contractual allà, depèn de moltes coses. No? A vegades s'ha de ser valent i jo sé de gent que ha perdut la seva feina per ser valent i per dir no, això no ho vull fer. Però no tots són herois, vull dir, no, i tampoc ho demanaré, eh? però no sempre hi ha aquests espais. I per exemple, la xarxa ara fa que molts periodistes tinguin l'oportunitat de ser una mica més lliures, no? En el sentit de jo tinc un blog i en aquest espai personal jo puc abocar el que potser no em deixen o no hi ha lloc al meu mitjà per abocar. No? Això és una oportunitat, crec. Sí, potser és una mica el cas del Jordi, que ha trobat en el seu blog i a més en l'ús que fa del Twitter l'espai per abocar aquestes reflexions i per fer el seu periodisme, no? Sí, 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 és una mica el que m'he trobat en aquest últim any. Sí que hi ha un espai buit que comença a bullir i que dona realment moltes opcions, vull dir, perquè és on hi ha els lectors, on hi ha les fonts, on hi ha els periodistes, on hi ha els mitjans, on hi ha els governs, on hi ha les ONGs, on hi ha tot. I hi ha espai per fer una mica, per fer periodisme barrejat amb tot això. Començo a explicar-ho? Sí, endavant. Doncs això, és una mica el que vull explicar és això, és com pot treballar un periodista en les noves xarxes socials, bàsicament a Twitter, que és la que ara mateix estic fent servir més. Jo em dedico només perquè, deia, sobretot a seguir la política americana o la política exterior americana, i em vaig trobar al gener que el món àrab ja havia estaven passant coses que els interessaven molt als Estats Units. Els vaig començar a seguir jo de prop i vaig començar a retransmetre-ho a Twitter. Bueno, ara explicaré una mica tota una sèrie de coses que m'he anat trobant en aquests mesos a Twitter que demostren que estan passant coses que poden servir per un debat d'ètica com aquest i que poden servir també pel futur del periodisme, que era una cosa que deia ara la Sílvia, que el BCN Media Lab es pregunta. Abans de començar, només dues coses prèvies. O sigui, una de les avantatges de les xarxes socials és que et permet ser transparent. O sigui, tothom està allà, tothom et pot descobrir, tu deixes un rastre, queda tot marcat, o sigui, i pots explicar altres coses, el que dèieu ara, el que discutien l'Agnès i la Sílvia, dient, no, els mitjans et poden deixar explicar això, no et poden deixar explicar allò, bueno, ja pots explicar el que sigui. També, evidentment, formes per del teu mitjà, ara aquí us passaré tuits de periodistes de mitjans on deixen, on parlen del seu mitjà o parlen d'altres mitjans i ho fan, lògicament, com a periodistes d'un mitjà, i bueno, com ho combinen o com es pot combinar, això és un debat que, vull dir, sortiran moltes coses aquí ara, a les diapositives i després les podem comentar a poc a poc. No, primer, o sigui, dividit en tres parts el que us explicaré. Una és com poden utilitzar les xarxes socials com a font, pels periodistes sobretot, o sigui, com agafar tot el que t'arriba no només dels ciutadans sinó també dels governs i tal, més enllà dels mitjans. Abans, per exemple, un comunicat del Ministeri de l'Interior del govern siri era una cosa que sabia Al Jazeera o que sabia qui fos i després t'ho deien ells, després t'arribava. Ara mateix tu pots estar seguint l'Agència Estatal de Notícies Síria i t'enteres al mateix moment des d'on sigui, al mateix moment que qualsevol periodista, qualsevol corresponsal de Damasc. No? Doncs això es pot multiplicar per de moltes maneres. No? Bueno, vaig a començar ja per no d'allò. Bueno, ja acabem més. Bàsicament és això, no? Les fonts, primera mà, això és una cosa que sortirà més endavant també. Ara mateix, vull dir, a llocs on del món no pots estar, també a Barcelona, vull dir, per exemple, ahir als altaveus que podia haver passat alguna cosa que hagués gravat algú amb un mòbil i que no hi hagués hagut cap mena de televisió, doncs ara mateix és fàcil que tot quedi gravat i seria absurd que els periodistes no ho aprofitem allà on està. Evidentment, doncs en el cas ara més clar, el món és a Síria, on no poden entrar periodistes estrangers. Gràcies al periodisme ciutadà doncs estan veient moltes de les coses que passen allà. Lògicament, després, si voleu parlar de com contrastem, si això és veritat o no, o amb qui té més facilitat o qui té més dificultat per contrastar això, en podem parlar. Però bé, com veieu, una manifestació filmada per dues persones tindria molts vídeos per ensenyar on sempre hi ha moltíssima gent amb tecnologia que permet
amb mòbils i estris que permeten gravar de manera molt barata. No? Vale, aleshores, una altra de les coses que s'utilitza per primera vegada és això, no? O sigui, la gent que tuiteja des d'un país, aquesta és una corresponsal de la BBC que fa un resum del que creu un grup de siris, o sigui, uns ciutadans siris que estaven donant la seva opinió sobre la proposta del president de fa unes setmanes d'aixecar la llei de l'estat d'emergència. Deia, bueno, aquí, això més o menys perquè no és anglès, diu, llegint els tuits siris en reacció a l'aixecament de l'estat d'emergència, diu que algun optimisme, cautela, moltes preguntes, què passarà amb els prisioners polítics, què passarà amb les provisions de viatge. Bueno, aleshores, es pot arribar a aquesta noia a Washington, la Kim Gattas, per tant, només veient el que passa a Twitter es podia fer una idea més o menys per on anaven els dubtes dels siris quan el president havia proposat una cosa, no? O sigui, és una altra manera d'arribar a primera mà amb Twitter, no? Després, una altra de les coses gracioses és que el periodista pot ser molt més transparent a l'hora de donar informació, no? Per exemple, aquest és un dels corresponsals principals del Jazeera, Alan Fisher, que estava allà a Grècia i va explicar-nos com anava equipat per lluitar contra el gas lacrimogen. No? Va tuitejar aquesta foto. Això no és, o sigui, és una parida, aquesta foto, però et demostra que està allà, que té problemes com tothom i que ha de resoldre les coses d'una manera directa. No? Això és el Jazeera, però hi ha més gent que fa... Això és, per exemple, una periodista d'una televisió d'Emirats, Jeran Musa, que estava entrant des de Turquia fins a Síria, en aquest de terra de ningú que hi ha ara mateix entre un dels pobles atacats per l'exèrcit i la frontera turca, per parlar amb gent que estava vivint allà, que estava passant aquests dies allà, que havia fugit. S'havia trobat amb unes vaques, ens deixava això explicant, estic per aquí. O sigui, després, a la seva crònica, a la seva televisió, no sortirà això, sortirà el que ha vist i el que ha deixat de veure. Però això ens transmet, ens dona una idea fantàstica de què està anant, de com està allà, de què es veu, dona moltes més opcions de fons. Per gent que pot seguir-la, per periodistes com jo, per exemple, que estem aquí i estem seguint aquests temes, o per gent normal que ho pot seguir d'on sigui. No? Un altre, això és un periodista d'Al Jazeera també a Líbia, en aquest cas, que estava, doncs, que va veure un grafit que li va fer gràcia i el va tuitejar també. No? És una altra manera de dir una cosa que probablement no sortirà a les seves cròniques i que ens dona una informació extra. Això és una altra cosa, jo crec que encara és més interessant. Això és un periodista que hi ha al Yemen, Jeb Bone, un freelance, que... En un moment de quan el president del Yemen va ferir-lo, es va declarar en principi un alto el foc i arribava d'agències de fora de Yemen, doncs això, l'alto el foc està declarat, s'està complint i tal, i ell, des de Sanà, des de casa seva, sentia trets, deia això, no m'agrada molt llegir a les agències com van dient que l'alto el foc està en marxa i jo sento com disparen. No? O sigui, és aquesta manera d'arribar amb missatges que tampoc calen una crònica o calen 500 paraules per explicar que l'alto el foc no s'estava complint de moment en aquelles hores de la nit a Sanà. No? Això és un altre cas, que això és un periodista del Guardian, també a la frontera amb Síria, a Turquia, dient que hi havia iranians ajudant al règim siri. I no poso aquest tuit perquè sigui interessant per això només, sinó també perquè després un altre periodista de BBC, en aquest cas, deia que li estan explicant... Això és una cosa que es fa molt a l'estranger, que es fa menys, d'agafar el que diu la competència i aleshores afegir alguna cosa per sumar. No? Li estan dient al Guardian això, jo soc la BBC i també m'ho han dit, per tant, m'ho han dit a més en un altre lloc, per tant, cada cop hi ha més probabilitats. No? Això és una manera de crowdsourcing, que es diu, que és moltes fonts per arribar al mateix lloc. No? O sigui, clar, de cara a una persona que estic treballant, per exemple, jo podia estar recuperant informació sobre iranians treballant a Síria, clar, deia al Guardian per una banda que els havia vist a la banda turca, després a la banda era qui ho deia, la BBC, doncs són maneres d'arribar a veure nova informació molt interessant. Això és una altra de les fonts bàsiques, aquesta és l'ambaixadora dels Estats Units a les Nacions Unides, que bueno, et passa una declaració de la seva secretària d'Estat, de la Clinton. Bueno, tens informació directa, al mateix moment que surt, no cal estar a la Casa Blanca, no cal estar al Departament d'Estat a Washington, allà està la informació. Això és una altra cosa molt interessant de Twitter, això és l'exportaveu del Departament d'Estat, que ara està des de fora, però manté el seu compte de Twitter i va criticant els seus exjefes, diguem, el seu compte de Twitter, que això és una font extraordinària, perquè un ex va sortir disparat d'allà perquè va criticar el tractament d'un soldat que hi ha engarjolat als Estats Units i la manera en què el govern el tractava. No? Doncs ara va dient coses que no fa bé el seu govern, clar, és una font doncs, especialment interessant per això, no? Perquè diu coses que es poden estar debatent a dintre però que no s'acaben de poder fer. Aquest home fa tuits d'aquests i realment és graciós i interessant.
Una altra de les coses, ja l'última de fons, és això, no? Aquests són dos ministres d'Afers Exteriors i una a l'altra li diu per Twitter, escolta, estic intentant entrar en contacte amb tu, i l'altra li diu, bueno, pues, a més el de sota és el de Bahrein, que estava en un moment bastant complicat, i el ministre d'Afers Exteriors suec li diu el de Bahrein. Això és, evidentment, això és una mica un farol que es tiren i tal, però que és graciós de com pots arribar a veure coses així a Twitter sense que passi pels canals habituals d'aquesta gent, no? I poder dir, bueno, potser hi ha alguna relació, potser hi ha, o sigui, el motiu per què fan això, bueno, moltes coses, no? Però vull dir, les opcions que hi ha a Twitter, això és, el potencial és enorme, si a més ja veiem coses així, no? I l'última de fons és això, no? Twitter permet també trobar gent, o sigui, això és una cadena americana que buscava gent que parlés anglès a Daraa, que era el focus de les protestes sírias al principi, i va posar un tuit, aquest home deu tenir uns 20.000 seguidors, va explicar que si algú parlava anglès o si coneixia algú que parlés anglès, doncs que es posés en contacte amb ell. Això passa molt, això és la corresponsal d'Orient Mitjà del Washington Post, dient que estava precisament intentant cobrir Síria des de fora, que si algú té en relats de testimonis que li escrigui al seu mail i el posava, això és públic, jo no és que tingui cap accés, això és completament públic, aquesta noia està al Cairo, posa això, ho pots veure, i és una altra manera de fer créixer, o sigui, com a periodistes, créixer una manera de trobar contactes directes. I això és l'altra banda, no? Això és la banda dels activistes que tenen algú, tinc això i ho envien per veure si algun periodista li interessa per donar veu a la gent que no pot donar o que no pot parlar perquè no tenen abast algun mitjà. No? Són les dues bandes, no? O sigui, les persones que intenten vendre la història, que intenten fer créixer la història, com veieu, 45 persones van retuitejar això, d'això es multiplica d'una manera extraordinària. Vull dir, si t'interessa trobar informació de qualsevol cosa, està ple. Vull dir, jo em trobo ara, jo porto aquestes coses i ja des d'aquí inclús hi ha gent que, escolta, jo tinc aquestes dades, jo gràcies a la meva compte de Twitter, al meu blog, tinc contacte amb siris, amb famílies síries a Madrid que m'han trobat així i m'estan passant informació que ells tenen directament d'allà. Clar, vull dir, és com una taranyina que s'extén sense parar, no? Vale, aleshores, això era com a fons de cara als periodistes, sobretot de cara també com els ciutadans poden utilitzar Twitter per arribar a fer més gran el seu missatge. Ara explicaré també molt breument com els periodistes podem utilitzar Twitter com a mitjà per donar les coses. Què diferència a la tele, la ràdio i el diari de Twitter? No, la més clara és immediatesa, vull dir, aquest noi és de Sky News, és un productor, ni tan sols periodista, és un productor, vull dir, que s'encarrega de posar les càmeres, de que hi hagi les habitacions al seu lloc i tal, que tuiteja coses, ara mateix està a Trípoli i tuiteja coses d'així. No? Ara mateix estan passant avions per sobre de Trípoli. Bueno, a més, ell posa el Google Maps a sota, se situa, doncs és una manera de que ni la ràdio ni la tele, que són molt immediates, són capaces d'arribar a aquest nivell de dir, hòstia, està passant. Jo quan vaig posar el tuit de la guerra de Líbia i he començat, quan vaig veure que el dissabte a la tarda aquell els francesos havien atacat un vehicle militar a Líbia, doncs clar, la gent que estava mirant el seu mòbil o que estava mirant el seu ordinador mirant la tele perquè era un dissabte a la tarda a l'hora del futbol o així, doncs van pensar, hòstia, això no m'he passat mai, no? El fet d'estar fent una altra cosa i que m'arribés per una banda de sobte una notícia d'aquest nivell, doncs no m'he passat mai. Bueno, doncs això, Twitter no és un mitjà completament nou, però permet fer coses que altres no arriben. L'altre és el que això dic, no? Vull dir, hi ha coses que en certs moments no necessiten 500 paraules, vull dir, quan estan passant les coses com ahir a Grècia estaven passant aldarulls importants, doncs amb aquest tipus d'informació el que passa que actualitzada contínuament, cada 5-10 minuts quan passen coses ja és suficient, vull dir, no cal, molts diaris, el problema que tenen encara, o molts mitjans, solen fer titulars d'aquest tipus i et posen un link a la seva web per fer una mica més de visites, i on hi ha només dues o tres frases que són això, vull dir, és absurd, vull dir, normalment ja la gent acaba en el teu mitjà si els dones bona informació a Twitter, no? I l'altra cosa és que és de cara al lector és còmode, perquè això és una captura de pantalla d'un Twitter d'una persona qualsevol que simplement és això, tu et pot interessar la música, el surf i els esports, i de sobte pues, et pot interessar una miqueta el que passa a la política espanyola, el que passa a la política internacional, i amb dos o tres comptes et vas entrant a poc a poc del que passa al món sense necessitat de sortir, de saber si hi ha onades a Bilbao o de si el teu grup ha tret un disc nou o està a punt de treure un single, un videoclip, el que sigui. Vull dir que és una manera molt relaxada d'enterar-te de les coses d'una manera lleugera, clar. Això té dos problemes, com a mitjà Twitter. Això em passa a mi, així li passa a molta gent, suposo. Jo tinc un blog on explico en 1.000 paraules el que no em cap en 140 caràcters. No? Evidentment, vaig per temes i que depèn de cada tema,
Però, clar, Twitter, encara que sembli una tonteria, si jo poso 15 tuits al dia explicant què està passant a Síria, Líbia i a Washington, doncs porta temps, que has d'estar primer atent a què passa, després de saber contextualitzar-ho, després de saber si allò és suficientment important, saber si és veritat, mirar si hi ha més detalls o menys detalls per explicar. Va, aleshores, què passa? Pues tens menys temps pel blog. Què acabes fent? A les 12 de la nit et col·loques a fer el post, jo en faig 3 per setmana, més o menys, i clar, i acabes a les 4 del matí i bueno, la cosa es converteix en una... Quan ets sol, diguem, és una cosa una mica complicada, no? I és això, no? Vull dir, Twitter és una manera diferent de fer periodisme, requereix temps, i si no ho portes bé, això que diuen i que podem debatre tant com vulgueu després de si mata l'anàlisi, bueno, parlem, però ocupa espai, que pots dedicar a altres coses, però també hi ha un públic que li ocupa un espai a Twitter que no dedicarà mai el seu temps a llegir 1000 paraules sobre qualsevol d'aquests temes. Aleshores, bueno, és un debat fantàstic per tenir, si voleu. L'altre problema de Twitter són els rumors i les opinions. Això és un ciutadà nord-americà que posa que el president de Yemen, Saleh, havia perdut l'orella en un atemptat que va haver-hi fa 15 dies. I, bueno, la majoria d'informació que hi ha aquí és real. Això de l'orella pot ser veritat, no ho sabem. Però posa confirmat, envia això, ho retuiteix en 34 persones i després el següent tuit seu és aquest. Diu, un amic que a través d'un amic de Yemen que té un amic a Riyadh, que és la capital d'Aràbia Saudita on està el metge, m'ha arribat això. I això només retuiteja 9 persones de les 34. Clar, vull dir, això és un exemple qualsevol. Vull dir, passa contínuament a Twitter que la gent fa volar coses i més en temes així on l'activisme està tan... Bueno, això no cal anar... A Síria, suposo que ahir a Twitter hi havia 1000 coses de si aquests són policies, de si ja m'han pagat o qui m'ha pagat primer i tal. Clar. Vull dir, això és dolent per Twitter com a eina, però és molt bo pels periodistes perquè és una de les feines extraordinàries que tenim. No? Vull dir, al meu compte de Twitter intento, o una de les garanties de la gent que segueix és que el que poso jo està comprovat o ho han dit suficients fonts com per que se sàpiga que allò és veritat. Clar, això jo no he posat mai, per exemple, que l'orella del Saler està cremada, tot i que, per exemple, a mi m'han dit una font d'un lector que tinc arriat, que coneix algú que està a l'hospital on hi ha aquest senyor, de dir, no, aquest tio té la cara xamuscada, però està bé, els ulls no sé què. Vull dir, clar, jo això ho utilitzo un contagotes, diu qui m'ha dit i tal, però bueno, que vull dir que és una de les cures i pot passar contínuament. No? I l'última cosa que us vull parlar és de la participació del públic. O sigui, una de les coses que... La Sílvia també és molt experta en això, com canviarà la relació del públic amb els mitjans i amb la realitat el fet de tenir les xarxes socials, el fet de que la comunicació sigui tan instantània i tal. No? Jo he posat, ja, per mi hi ha 3 maneres en què la gent es pot implicar més en això que es diu periodisme ciutadà, hi ha 3 maneres en què es poden implicar, qui vulgui, evidentment, i són aquestes 3. No? La primera és com a fonts úniques. No? Aquest és un dels millors periodistes que té Politico, que és una revista de política nord-americana, i a la seva biografia de Twitter posa això, posa el seu mail, posa el seu chat d'America Online, que és això d'AIM, i posa el seu chit-chat. Ah, vull dir, aquest és un tio que té 60.000 seguidors i sap, o sigui, si tu tens, per exemple, una informació que li has vist despullat a l'Obama, per exemple, i tens una foto, aquest tio t'ho posa molt fàcil perquè li facis arribar. Que això és una cosa extraordinària que els periodistes fins ara no utilitzàvem. Abans, si tu tenies una foto de Jordi Pujol despullat, només podies anar a la redacció de La Vanguardia. No sé, Agnès, si al TV3 ho passaríeu, o al Trinity passaríeu, però... Depèn del moment, però l'única manera que tenies era anar a la redacció de La Vanguardia Palall i deixar un sobre allà per algun periodista caritatiu que te l'agafés, no? Ara, vull dir, és fàcil... Ara és facilíssim, vull dir, a mi em troben, a tothom el poden trobar, l'Agnès, a tots els periodistes que estem aquí ens poden trobar amb un cop de Facebook, amb un cop de Twitter, a qui li interessi. No? Aleshores, doncs, la informació corre molt més, és molt més fàcil comprovar-la, però la prova és aquest senyor que ho posa ben fàcil i és un dels millors periodistes que té, la veritat, a més és un periodista d'exclusives d'aquestes així una mica rocambolesques i troba coses o li fan trobar, evidentment, no? I això és l'altra banda una altra vegada també, no? És la banda de... Jo tinc un vídeo subtitulat, no, aquest no era subtitulat, ho tinc un vídeo sobre el que està passant a Líbia i li poso el que allà em posa @filproducer, és el nom de Twitter d'un periodista d'Sky, que és perquè ell vegi aquest vídeo i s'ho poden passar a la tele, no? Que és molt més fàcil, com us deia, fer arribar informació, si la tens exclusiva i és bona, als mitjans de comunicació. La segona manera és això, no sé si sabeu que precisament aquest congressista nord-americà de Brooklyn el van trobar amb unes fotos una mica carregades, enviades per Twitter a noies que el seguien, bueno, amb qui havia tingut xats i tal. Això es va trobar
perquè hi havia un grup de noies, precisament, bàsicament noies, algun noi també, que es dedicaven a rastrejar tot el que tuitejava aquest senyor, perquè sabien que hi havia el perill i que hi havia hagut alguna vegada que havia fet algun comentari pujat de tot el seu Twitter i tal, per tant, sabien que podien caçar-lo en algun moment. Al final el van caçar. I és aquest segon tipus de font, no? Vull dir, quan estem tan exposats avui en dia com estem a Facebook, a Twitter, a tot arreu, o hi ha tantes maneres de gravar-ho, per exemple, en aquest discurs pot estar gravat i si jo fos un polític i ara digués qualsevol cosa fora de to, al minut 3 podria estar a YouTube i ho sabria tothom, no? Doncs això, el mateix passa ara i hi ha gent dedicada a buscar aquests errors i buscar aquest tipus d'errades. No? Als Estats Units hi ha inclús webs, hi ha gent professional que es dediquen a meetings menors de diputats o de polítics dels dos partits per trobar, doncs, això, coses, algun insult que poden dir els negres, els gais, els religiosos, els jueus, qualsevol cosa, i allò es converteix en viral immediatament. I això, doncs, és una altra manera que la participació del públic, que bueno, podem parlar també després si us sembla ètica o no ètica, a mi no m'entusiasma, però bé, és lògic que passi perquè tenim els estris i la gent utilitza tots els mitjans, tots els canals per comunicar-se. No? I aquesta és la que em sembla que està més bé. Això és són les fonts que col·laboren, no? O sigui, una mena de periodisme ciutadà que col·labora. Aquesta, precisament, no em sembla gaire bé perquè era això, no? Era com el New York Times, el Guardian i tots els diaris digitals, tots els mitjans digitals nord-americans van demanar ajut als seus lectors per trobar alguna bomba en els correus de Sarah Palin ara quan es van publicar el divendres passat. No? A mi em sembla que aquest noi té raó, en plan, bueno, no és la meva feina, vull dir, començaré a buscar, ell diu aquí, començaré a buscar els emails de la Palin tan aviat com el New York Times i el Guardian vinguin a fer-me la rentadora a casa. Vull dir, clar, la feina dels d'allò no estan aportant res perquè és una mena d'esclavatge col·lectiu. Així hi havia 24.000 pàgines d'e-mails, era una bogeria trobar res i bueno, doncs aleshores la gent volia que els ajudessin. Hi havia gent que ho va fer de bona fe, però no és ben bé. Jo on crec que el periodisme ciutadà pot aportar moltes coses és en coses on realment saben o tenen algun tipus d'experiència. No? Per exemple, és una foto del president de Yemen que es va publicar just quan van caçar-lo, com si estigués a l'hospital. No? És una foto trucadíssima. I això ho van descobrir immediatament a través d'un compte de Twitter que porta un periodista del National Public Radio americà que s'ha fet molt famós gràcies a aquestes coses. No? Ell el segueixen unes 50.000 persones i a vegades, quan hi ha alguna cosa així dubtosa, pregunta què passa i la gent comença a contestar. No? Si veieu aquí, doncs, hi ha opinions de gent que li va contestant dient no, això està fals per aquí, mireu el que hi ha darrere l'orella, jo soc Photoshop, no sé què, hi ha moltes coses. No? Aleshores, doncs, és una manera útil de fer això. No? Aquest és l'altre tema que també ha passat, encara s'ha fet famosa, no sé si heu sentit parlar, aquesta bloguera gay que hi havia a Damasc, que al final era un home escocès que vivia... un home nord-americà que vivia a Escòcia, perdó. Aleshores, doncs, això va arribar... L'home aquest va publicar un post dient que l'havien segrestada i aleshores bueno, tothom es va posar les mans al cap, on segrestat aquella noia, quina llàstima, tal. I de sota, uns dies després, un noi gay, siri, li va escriure a aquest senyor un missatge secret, li va dir, escolta, he estat preguntant a Damasc per aquesta tia i ningú la coneix. I a Damasc no hi ha tantes gais. Per tant, i aleshores va començar a moure això, va començar a preguntar des del seu compte, aviam, algú l'ha vista? Algú ha parlat amb ella? Ningú l'havia vista, ningú, i aquí es va disparar tot, i després ja van anar al New York Times, Guardian, tot això darrere, gràcies a que ràpidament això ho va trobar, en 24 hores va trobar que ningú l'havia conegut ni l'havia vist, i tothom va posar-se a buscar si això era veritat, i ara fa 3 o 4 dies va sortir l'home, va declarar que era ell, que era tot fals. No? I això és una prova que he fet jo, no? Això també al meu compte de Twitter vaig dir un dia... Vaig poder-ho comprovar per una cosa com aquesta. Dir, escolta, el nom en clau de l'Osama Bin Laden era Cake Bread, què vol dir això? No? O sigui, com es tradueix això? I als 10 minuts tenia com 7 o 8 respostes de gent que no és que em digués només que sabés molt anglès i m'hi deien, sinó gent que havia buscat al Google, que m'havien mirat coses, que tal. Dir, això són només 4 tuits que vaig posar de gent això que em va dir, no, escolta, això pot ser això, pot ser mazapán, pot ser bizcocho, no sé què, em anaven dient coses. I vull dir, clar, sí, jo això només era per fer una prova, però si realment hagués volgut utilitzar-ho, o després hi ha coses que a mi em poden utilitzar més, no? Jo perquè tuitejo en castellà, però si ho fas en anglès, gent, jo pots preguntar, per exemple, escolta, on està, què pot estar passant a tal lloc en aquests moments, tal, pots tenir algú allà que t'ho mira o que et dona un cop de mà, doncs això, no? Vull dir, sí que hi ha un periodisme ciutadà que es pot fer col·laborant
en coses que pots comprovar després, no? Ja està, fins aquí. I l'última cosa és això. També una de les coses més extraordinàries en periodisme d'aquest col·laborador, que és especialment interessant, és una cosa que va fer, no sé si sabeu, que Espanya tenia bombes racimo a Líbia, i això ho van trobar gràcies a que un periodista del New York Times va trobar la càpsula, i ell no havia vist mai allò, va dir, això què deu ser? I se li va ocórrer preguntar-ho a un company seu, quan va fer la foto, va enviar-ho per mail, i a un company que tenia als Estats Units, i aquest company tampoc ho havia vist mai, què va fer? Va posar-ho a Facebook, allà hi havia gent experta en municions, i al quart d'hora tenien l'empresa que havia publicat allò, instal·lada a Saragossa i tal. Vull dir que hi ha maneres, vull dir, amb gent normal, hi ha moltes maneres de fer extendre l'ús del periodisme a Twitter. Això canvia radicalment l'escenari del consum, que és una mica el que la Sílvia apuntava abans, del consum d'informació. Abans teníem agents passius, abans arribaven les 9 del vespre i posàvem la televisió i allà hi havia unes persones que ens explicaven. Clar, ara, com a receptors d'informació, som agents completament actius. És més, podem arribar a una informació que molta altra gent, sobretot amb el tema de les xarxes socials, que per molta altra gent passa completament desapercebuda. Això genera una divisió en la societat de la gent que activament vol quedar informada i la gent que espera que mitjans que potser, com deia la Sílvia, no tenen aquest compromís i aquesta responsabilitat social perquè els seus interessos són uns altres, doncs no arriba, no? Que no se m'ha oblidat de dir és que els usuaris d'internet són molt diversos, vull dir, no hi ha una tipologia, no? Llavors hi ha gent que està motivada per produir continguts i per arribar a un periodista i dir-li coses, hi ha gent que no, o hi ha gent que està motivada per temes concrets que l'afecten molt personalment i que està disposat a buscar el Jordi per dir-li una cosa, però no tots. No? I a mi em sembla que, tu que treballes saltant notícies, jo crec que la gent arriba a l'hora de dinar i ahir ja sabia què havia passat al matí, però en el fons volen veure què diu el TN, no? I volen veure quina és la visió i l'anàlisi que han fet aquests periodistes, no? Jo crec que això està canviant, no? Perquè la informació cada vegada, i encara que no ens agradi, comença a ser més que un producte, comença a ser un procés, no? Informatiu. I no és fàcil donar-li sentit, no? Perquè tu pots estar explicant en directe què està passant, però explicar-ho d'una manera més profunda necessites temps i a vegades necessites un coneixement molt més ampli del que pot tenir un periodista que cobreix temes més generalistes, saps? Vull dir que és veritat que la complexitat cada vegada és més gran, no? I que la informació, això, és 24 hores, 7 dies a la setmana, no? I això té profundes conseqüències en l'exercici del periodista. La premsa escrita, passa un moment el torn de paraula, Jordi, en aquesta fila zero, que vagin demanant el torn de paraula tan bon com vulguin. L'Albert Balanzà, director del diari L'Independent de Gràcia, també ha estat al diari Ara, que és un dels que ha introduït precisament això dels seus redactors, un perfil de Twitter en el que comencen el procés de la informació, estan passant les coses i s'informa via Twitter i s'acaba aquest procés en la publicació de l'edició impresa l'endemà. No? Nosaltres hem introduït... Espera, Albert. Sí, el fet de començar un diari de cap i de nou el que ens ha permès és posar les últimes noves tecnologies al centre de la redacció. No? Segurament seria molt difícil convèncer un diari que està en marxa que han de treballar amb unes noves eines quan hi ha diverses generacions que ja estan una mica allunyades, no? Fins i tot jo tinc 39 anys i ja em considero una mica vell, no? per algunes coses, no? Però bueno, ens hi hem acostumat i la veritat és que com a prova el dissabte passat en la Constitució dels Ajuntaments jo crec que Twitter està canviant una mica la dinàmica també de la transmissió d'informació en el sentit que les agències, que abans eren les primeres a les quals ens agafàvem per complementar la informació d'allà on érem, per dir-ho així, a les dues del migdia no portàvem més de 10 notícies de 945 municipis que estaven constituint els seus ajuntaments. Nosaltres en aquell moment en portàvem 17.
Com les vam fer, aquestes notícies? Pues, des de la gent que teníem desplegada al territori fins, fins als tuits que ens arribàvem i que ens creiem, perquè podíem dir, entre, sense voler ser frívol, però us he vist una mica flipats, diguéssim, amb l'ús de Twitter, i ahir jo crec que es van dir bastantes mentides al Twitter. Mentides, de tots els sectors. Des dels que deien que el del gos pigall era mentida, fins que els que deien que la plaça de Sant Jaume estava plena, val? O sigui, cuidao, perquè... Clar, falta l'exercici de comprovació. Sí, exacte. Tots estem mirant per una finestra, però... Com que el Twitter és tan guai i tots som tan honestos i ens creiem tant aquest món en què les empreses no tenen res a veure amb la transmissió de la informació i que el que no té una empresa és superindependent, pues, bueno, pues aquí el que estigui lliure de culpa que tira la primera pedra, no? També. Però bueno, el que us comentava és això, no? La revolució que s'està experimentant és lògica i ja es va experimentar amb Facebook i altres mitjans, i l'important és que és una eina més que s'ha d'utilitzar i els receptors han de saber garballar què es poden creure i què no, com sempre ha passat. Com sempre ha passat, no? I pel que dèieu de l'anàlisi, del per què, de que la gent vol acabar sentint el Telenotícies per veure quina anàlisi en fa, estic d'acord que ja hem passat a voler saber l'última W de la cadena, però jo crec que encara, almenys alguns, ens agrada saber què és encara. No? O sigui, al marge de les interpretacions i de donar 15 pàgines en el diari en paper de les claus del conflicte que hem vist tots l'endemà, el dia anterior, a mi també m'agrada que encara m'expliquin notícies que no sé. A partir d'aquí m'agrada que busquem notícies i que descobrim coses allà on no hi ha 25 periodistes o 300 milions de tios utilitzant tuits. Jordi. No, sí, això de per les al·lusions dels flipats del Twitter. No, és que és molt senzill, vull dir, és que Twitter no implica que deixis de... Que deixis de fer la teva feina, vull dir, jo em truco un tio per telèfon i haig de comprovar-ho igual que si veig un tuit, vull dir, haig de trucar a una altra persona o esperar que m'arribi de tres fonts més, vull dir, és evident que si un tio em diu que la plaça Sant Jaime està llena, vull dir, bueno, molt bé, o sigui, aquí puc anar a mirar-ho jo mateix, però vull dir, no m'ho creuré en cap manera i més, jo com a mitjà o tu com a mitjà no ho tuitejaràs ni ho explicaràs en cap anàlisi ni res, i en tot cas, si és una cosa que pots estar mig comprovada, què tal, diràs la font, qui és, vull dir, és una cosa que a la feina de periodista, i per això he dit abans que el que està clar és que no pots deixar de ser periodista i per això hi ha una certa necessitat, vull dir, per Twitter, per molta gent que estigui tuitejant sobre què passava ahir, jo només m'hagués cregut gent o que sé que m'estarien la veritat o que sé que treballen per un mitjà consolidat o que sé que hi ha alguna cosa, vull dir, jo en aquests temes no els segueixo i els miro com a espectador i sé que em puc creure i sé que no, però aleshores clar, si comencen, ui, hi havia policies que feien, bueno, sí, molt bé, aviam qui m'ho diu, no? Això està clar, però vull dir, jo trobo que Twitter, com a tot arreu, evidentment el problema és que ningú és el conte de Godoy i pot fer un diari, en canvi tothom pot fer-se un conte de Twitter, no? Aquesta és l'única gran diferència, però bueno, vull dir, igual també hi ha coses que de la Vanguardia que les agafen pinces, també, no? No sé si algú té, no sé... Faig una mirada ràpida, alguna intervenció en aquest bloc? Sí? Li aproparan un micròfon. L'Edu i la Carme faran les seves reflexions més endavant, però els demano que si tenen sobre matèria que estem parlant algun comentari a fer, doncs podem intervenir. Una cosa, jo estic una mica d'acord amb aquest senyor, no sé com es diu, el de Gràcia. L'Albert Balanzà. Sí. Jo últimament hi he entrat al Facebook, bàsicament, i m'ho miro amb certa precaució. A mi m'agrada sobretot llegir el periòdic, perquè soc, bueno, ja tinc una edat i m'agrada fer els articles, m'agrada el periòdic clàssic. M'agrada veure el Telenotícies sobretot, perquè encara que tu dius que les notícies són sesgades perquè no tenen més temps, però fan, bueno, no tenen la immediatesa que té el Twitter, sí, la immediatesa. El que trobo és que me fan un petit resum, el que deia ell, a mi m'agrada saber el perquè de les coses i quan donen una informació al Telenotícies, jo després al periòdic, el dia següent,
jo ja m'ho busco i dic, a veure, què passa? Si no me veig a l'Àgora, surt el Joan Roura, els temes d'Oriente Medio, el Jordi Barbeta, el d'Economia, el Martí Anglada, d'Internacional... Es coneix tots, eh? Sí. I aleshores, com... És el, Agnès, és el... Agnès, una volteta per no, TV3. No, no, ja veig que té aquest... Un tour. No, no, és que... perquè trobo que és la televisió per mi que més m'agrada, més a dir, amb la meva manera de ser, no? Pues clar, m'espero a l'Àgora i me n'entero. Però el que trobo és que tu tens molta raó. Amb el tuit te pots entrar de seguida. Però si un periodista com el Ben Smith el que fa el tuit és mirar si està despullat a l'Obama, aquest tio és com... Perdona, perdona, jo tinc, te dono la meva humil opinió. El que em sembla que és un senyor que fa un salvame de luz amb el Twitter. No, no. Ni molt menys. A veure, perquè aquest senyor què li interessa? No, no, tu busques la informació i dius que la contrastes. Molt ben fet. Tu veus, m'han dit que sigui i tal, però jo busco que algú me digui la veritat i te'n posa seu si t'enganyen. Per un periodista que per tuit l'únic que fa és buscar sensacionalisme, a mi no me dona més garanties. No, no sé si m'explico. No, la diferència... jo accepto les dues coses. El tuit té una immediatesa que no tenen els mitjans, diguéssim, clàssics, però té uns riscos, com tota la vida, que no complementen coses que, clar, i jo no sé si aquest senyor, a part d'això, fa algú més interessant. Exacte. Vostè el que s'ha d'imaginar és, imagini's que Martí Anglada... No, tingui... tracten de tu, Que... Tu imagina que Martí Anglada té Twitter. Si Martí Anglada diu alguna cosa a Twitter, serà la mateixa qualitat que el que diu en Antena TV3, entenc. Bueno, a veure, però jo el Martí Anglada sé que té una trajectòria de fa molts anys i el Joan Roura ha escrit lliures només dels conflictes de l'Orient Mitjà. Exacte. És un especialista de fa molt de temps. Exacte. Sé que no només ha estat al lloc, exacte, sé que és un senyor que fa molts anys, el Jordi Barbeta, sé que és un expert, i aleshores són periodistes que segueixo des de fa molt de temps. Doncs si vostè fos nord-americana, tu, aquest si noi jo li fos semblaria nord... un... Ai, si tu fossis nord-americana... Aquest noi et semblaria el mateix. El que he fet abans... Perdó, perquè la broma del despullet no, era una broma exageració. No, no, dir, a veure, a qualsevol jo tema també t'ho dic amb bon rotllo, però... però el que vull dir és que ni s'ha de creure tot, ni s'ha de ser escèptica. Jo sóc confiada de mena, però a vegades ja diuen que quan hi ha... tu coneixes algú per l'internet, te pot enganyar, perquè igual te diu que és un home i és una dona. Pues imagina si t'envien des de Síria, tu igual el que has dit aquest senyor d'Irlanda. I no t'ho prenguis malament, No, si no. No és personal, no? No. Vostè fa molt bé de veure el TN, de llegir el diari, de mirar d'aquí d'allà. Sí, sí, i miro l'ordinador també. I intervejo en blogs, els que m'agraden, m'entens? Després, a més, si mira alguna cosa a internet, doncs millor també. I et miraré a tu, a partir d'ara em miraré. Ui, adéu meu. Ara patiré. Arroba Jordi PC. Carme. Bueno, jo, ara que em sento una mica, el meu fill quan em vol dir gran, em diu, és que ets analògica. Doncs em sento una mica analògica en aquest moment. Però bé, farem una mica de resposta a això i jo crec que tornaré un pèl al títol del debat d'avui, que era la responsabilitat social i l'ètica dels mitjans. Perquè entre altres coses, perdoneu, vaig enllaçar una cosa, a vegades quan he estat en taules de la cosa més digital i més tecnològica, hi ha una cosa que em preocupa una mica, que és que es parla més del què que del contingut. És a dir, el que podem fer, el que podem arribar a fer, com ens enllacem, a on anem... I després, home, sí, el Martí Anglada pot tenir un Twitter i dir coses, però amb una frase molt curta. Tot això ara per abocar la polèmica, jo després voy a vender mi libro que deia aquell. No? I després em preocupa una mica la descontextualització, perquè ara dèiem, i la contraposició, no m'agrada quan sigui a taules que diem o una cosa o l'altra, jo crec que aquí la Sílvia també ho ha dit molt bé, i tu també, bueno, és que clar, són eines diferents amb finalitats diferents, i això crec que és una cosa que l'hem de tenir molt clara. Però
Clar, jo penso, home, si l'altre dia llegíem un article d'opinió del Josep Pons que deia els valors i principis com la dignitat de les persones, l'honestetat informativa, la defensa del pluralisme, la protecció dels més vulnerables no són ni analògics ni digitals, són pilars fonamentals del nostre sistema polític i de la nostra democràcia, evidentment. Llavors, tornant a això, ja, una mica el que avui ens té aquí, que és aquest punt de la ètica, mireu, jo porto 2 anys i mig amb aquest títol de responsabilitat social, de direcció de responsabilitat social, però porto 25 treballant de periodista, de comunicadora, de fent programes a TV3. Mai se m'havia acudit, com deia una mica la Sílvia, la frase és que estic fent responsabilitat social. Ho portava amb una mà l'ADN de periodista i a l'altra mà ADN de televisió pública. I per tant estava dins de la nostra ADN, de la nostra missió, de les nostres responsabilitats. I això no té diferència entre públiques i privades. El que sí que és cert és que quan m'he anat posant en aquest tema de la responsabilitat social i veus que és més enllà, o sigui, amb les empreses, la indústria i altres coses que no són el nostre negoci i es parla de responsabilitat social, penses, quina aplicació té això en el nostre sector? Jo crec que estem en un sector, el de la televisió especialment, que és el que una mica em toca parlar a mi més, que està en aquest moment molt faltat d'autoestima. Quan es parla de televisió, es parla de telebasura. Quan es parla de televisió, doncs, home, es parla que estem en un moment molt dur i els professionals estem faltats d'autoestima i aquesta casa, aquesta universitat, que té un esplèndid departament, em sap greu que no hi sigui el Salvador de Codis Deontològics, va fer un ambiciós estudi amb altres universitats d'Espanya que recollia la visió que tenen els ciutadans, els mitjans en general, i jo em vaig llegir bastant el de la televisió. És patètic, o sigui, la gent ens veu com... Després ens segueix i ens mira i som referents, i això també en parlaré ara un momentet, dels valors i tal, però la gent creu que hem de tenir més límits, la gent creu que hem d'informar amb més rigor del que informem, i la veritat és que l'estudi és molt interessant perquè els ciutadans no veuen clar quina és la televisió en aquest cas concret, l'estudi parla d'altres mitjans, però de televisió és molt dur, no està contenta amb la televisió que tenim. I els professionals no tenim l'autoestima alta perquè estem en un moment molt dur. Per tant, jo crec que aquí sí que parlar de responsabilitat social, quan sobretot li estàs dient a les empreses, no públiques, que ho portem a l'ADN, sinó sobretot privades, que un sector amb l'autoestima alta, que un sector que faci productes de qualitat, que un sector que tingui, en definitiva, responsabilitat social, serà sempre un sector molt més fort, molt més cohesionat i amb molt més bona imatge que el que té ara. Per tant, crec que sí que és pertinent de parlar en general de la responsabilitat social d'aquest sector que és la televisió. Això d'una banda, últimament m'he vist immersa en 2 projectes pel lloc que estic ara, que m'han ajudat molt des d'aquesta casa. Un ha estat el llibre d'estil de la corporació i m'ha fet reflexionar molt sobre això, sobre quin paper tenim els periodistes, què hem de fer, com hem de contrastar, què és l'honestedat informativa, fins a on es pot arribar. No? I l'altre és amb l'Acadèmia de la Televisió, just preocupats per aquesta imatge que està tenint la televisió, vam fer un foro a Madrid, que van venir molts professionals i vam poder comptar que hi ha una demanda entre també els professionals d'uns certs codis ètics. No? I ara estem també immersos en fer un manifest d'uns mínims que hem d'acceptar els professionals i les empreses per no anar baixant cada cop més doncs, el nostre nivell. No? Per tant, quan dic qualsevol empresa, encara que fabriqui cotxes, ha de tenir responsabilitat social doncs perquè fabrica cotxes cada cop més segurs o amb menys contaminació, els nostres productes, que al final són els continguts, han de tenir aquests nivells de qualitat. Més, i amb això acabaria,
quan el nostre producte genera uns valors, perquè tenim internet, tenim Twitter, tenim, i aquí estan molt els nostres joves, però també com amb les dades que ens ha donat la Sílvia, doncs veiem que la tele es mira molt encara, no? I la transmissió de valors, vull dir, nosaltres, bueno, jo suposo que l'Agnès encara més ara, a vegades dèiem, la gent truca des de lo més frívol, dels vestits infidel d'on l'han comprat perquè jo vull portar aquell vestit, a les coses molt més serioses, que estiguem fent una oda, perdoneu, no sé, a la ganduleria amb nois que surten a la tele i que sense haver fet res a la seva vida són uns ídols, i això quin valor estem transmetent? Doncs aquest, no? Algú deia, mai me recordo d'on vaig treure aquesta frase, deia, digue'm quina televisió veu una societat avui, et diré quina societat tindrem d'aquí 10 o 15 o 20 anys. Per tant, home, tenim una responsabilitat extra aquí. I, però com no tot és dolent, també estic estic preocupada per aquests valors que estem transmetent a través d'alguns programes, sobretot perquè a més ensenyen persones com nosaltres, anònims, aquesta televisió d'avui en dia, i que llavors ens hi emmirallem, i de vegades, i aquí és on vengo també a hablar de mi libro, doncs a vegades passen petits miracles, com pot ser la Marató de TV3, cada cop amb un sol projecte veus que un país mostra la seva maduresa. Vaig estar en un debat que havia el López Bruniel, em sembla que va dir, diu, és que la Marató té una cosa que treu el millor de nosaltres. Ostres, si els mitjans de comunicació poguessin treure el millor de nosaltres, per contestar el pitjor a vegades, doncs crec que tindríem una altra imatge i faríem una altra funció social. I amb la Marató a vegades es demostra que treus els valors positius de la gent, no? La solidaritat, l'empatia, l'afany de conèixer, el sentiment de pertinença a un grup, les ganes de construcció d'un país. I per tant és quan casa molt bé aquesta responsabilitat social amb la finalitat. A veure, finalment, per una cosa que s'ha dit, i així si això, és veritat que els nostres joves han crescut amb aquestes tecnologies i han crescut amb una altra cosa, que és aquesta televisió, doncs, que treu anònims parlant de les seves coses, molt, molt impúdicament, no?, d'alguna manera, i això ho veuen com normal. Jo a vegades a les meves classes els hi poso un trosset del diari de Patrícia totalment descontextualitzat i es queden com parats, i això que ho veuen cada dia, eh? Estic segura que ho veuen a casa amb la seva família o mentre fan no sé què. I bueno, hi ha un tio allà que està dient pues que su padre pegava a su madre i no sé què, i ho van com normal. I quan si passes a classe i els dius, ei, penseu un moment, diuen, ostres, això estem veient normalment, han crescut amb això i no saben discernir. Llavors em preocupa molt d'aquests joves, avui no veig molts estudiants aquí, jo pensava que estan en una facultat i hi hauria més estudiants, però jo crec que estan molt preparats, que dominen molt les eines, totes aquestes eines que estem parlant, que dominen més idiomes que nosaltres, però em preocupen dues coses. Aquesta informació una mica descontextualitzada que estem parlant i aquesta falta una mica de mirada crítica cap a aquests continguts. Jo una mica són les quatre coses que deixaria aquí sobre i seguirem parlant. Aquí demanàvem una paraula, sisplau, al micròfon i allà una altra. Llúcia Oliva, presidenta de la Fundació Consell de la Informació de Catalunya. Sí, el Consell de la Informació de Catalunya existeix des de fa 14 anys i va ser creat pel Col·legi de Periodistes per vigilar el compliment del codi deontològic de la professió periodística catalana, que realment va ser el primer codi deontològic o codi ètic per periodistes i fet per periodistes que va haver-hi a l'estat espanyol. Llavors jo crec que ara és, en aquest moment m'ho he posat molt bé per intervenir, perquè realment durant els seus 14 anys i el Consell de la Informació ha rebut moltes queixes, ha rebut quasi 600, no? Que en realitat és poc si ho mires amb aquesta perspectiva de tants anys, perquè hi ha consells que en un any a Europa en un any en reben totes aquestes, però sí que hi ha un lloc aquí a Catalunya on els ciutadans o on qualsevol persona
pot anar a queixar-se quan un mitjà de comunicació vulnera el que són els principis i valors ètics de la professió. No? Llavors jo això crec que és important. Tot i així, donada el que hem estat parlant abans, doncs la precarietat laboral, tots els problemes que hi ha a les empreses, doncs fa que moltes vegades doncs, els mitjans vulnerin aquest codi, però no som massa conscients de que ho vulneren o de vegades no volen reconèixer aquesta vulneració. Llavors el fet és que en realitat una cosa com el Consell de la Informació de Catalunya, que és un òrgan d'autoregulació periodística, en realitat no pot existir si no hi ha un convenciment per part dels mitjans, per part dels periodistes i per part de tota la societat de que realment hem de fer una informació ètica. I aquí és on jo volia contestar una mica algunes de les coses que s'han dit, perquè en realitat aquí deia Sílvia Cobo, que el periodisme del futur, bueno, com serà? No? Jo crec que el periodisme del futur serà ètic o no serà, perquè en realitat un periodisme ètic de qualitat, com deia la Carme, en realitat és un periodisme que és veraç, i és rigorós perquè està contrastat per mitjans professionals. I aquest periodisme és el que ens distingeix completament de tot l'altre que surt a la xarxa o com hem estat, com dèiem ara aquí, doncs que moltes vegades hi ha coses que són completes mentides perquè ningú les comprova, però sí que es van transmetent d'una banda a l'altra. No? Per tant, jo penso que en aquests moments de canvis tecnològics, en aquests moments d'una gran crisi econòmica, però que també és una crisi social, de protestes i d'incerteses, penso que és molt important que els periodistes, els que pretenem fer periodisme, tinguem clar que hem de fer un periodisme ètic. Aquest periodisme contrastat per mitjans professionals i que sabem que la gent, o sigui, que la gent sap que allò va a missa, que allò que es diu va a missa. No? I en aquest sentit, lligant també amb el títol del debat, de responsabilitat social del comunicador i ètica als mitjans, penso que cal recordar una mica per què aquesta responsabilitat social que tenim. No? Doncs tenim aquesta responsabilitat social als periodistes perquè a la Constitució se'ns reconeix com les persones, els professionals, que hem de realitzar el dret de la gent a saber. I aquest dret de la gent a saber és fonamental perquè aquesta informació que nosaltres donem a la gent i que ha de ser ètica de totes, perquè és perquè la gent la utilitza per prendre decisions molt importants, tant de la vida quotidiana, decisions doncs, des de saber si té que agafar una nova línia d'autobusos que s'ha creat, com decisions superimportants, que són les màximes ja com cada 4 anys que votem, però entremig hi ha quantitat de decisions que el ciutadà té que prendre per participar a la societat, com a membre d'una comunitat, però també per participar a la vida democràtica. I aquests dies ho estem veient amb tot aquest moviment dels indignats, etc. No? Per això, per tant, jo penso que en aquests moments és més important que mai que els periodistes siguem conscients de que hem de ser ètics, que hem de ser rigorosos, que hem de contrastar les informacions, encara que sigui utilitzant la tecnologia més puntera, però que les hem de contrastar les informacions i li hem de donar al ciutadà la informació veraç que necessita per entendre el món, per saber les coses que passen, per entendre-les i per saber per què passen. No? I ara jo el que estic veient molt, i ja fent una mica de crítica del que estic veient, sentint i llegint aquests dies, és que moltes vegades els estem donant a la gent la informació aquella d'immediatesa, està passant això en aquest lloc, però quan estem donant aquesta informació responent a la immediatesa, moltes vegades no li donem l'altra part de la informació. És a dir, que moltes vegades la gent sap què està passant però no sap per què està passant i sobretot no se li dona la totalitat, el context i el background o el passat de les coses que passen. No? I per tant, jo crec que malgrat que estem en una situació de crisi, que realment els periodistes, la nostra autoestima està pel terra moltes vegades, que ens sentim indefensos i que de fet també hi ha doncs, molts periodistes que volen reaccionar davant d'això, doncs és el moment de realment aixecar-nos o reivindicar la nostra dignitat perquè som un servei social, tenim una responsabilitat social i la nostra dignitat professional passa per,
per servir el ciutadà en les condicions que són útils i necessàries pel ciutadà. Jo em sembla que hi ha més temps. Em té la sensació, li demanava la paraula, que aquesta responsabilitat social, quan parlem de fotoperiodisme, pràcticament no es qüestiona. No? Vull dir que tothom veu que hi és aquesta responsabilitat social. Bé, jo abans de començar amb la petita exposició que m'he preparat, m'agradaria dir que bueno, jo celebro l'exposició de principis que ha fet la Llúcia Oliva, però m'agradaria afegir la narració de l'experiència d'un recent entusiasta d'això del Twitter. Jo fa cosa d'un mes que vaig començar, i ara, des del dimarts a la nit, que estava com a fotoperiodista, jo havia de cobrir tots els esdeveniments que es donaven a la Ciutadella amb el tema dels indignats, vaig anar a dormir molt tard perquè ja m'estava pendent del que estava passant i em vaig posar el despertador a les 7 del matí. A les 7 del matí era l'hora que els indignats havien dit que començarien a intentar parar l'activitat dels accessos al parc de la Ciutadella. Llavors va ser tan fàcil com a les 7 del matí va sonar el despertador, que també està en el telèfon, vaig agafar el telèfon amb la mà i des del llit vaig obrir el Twitter i al Twitter vaig veure tot el que havia passat fins aquell moment. Llavors jo sabia que hi havia hagut unes càrregues policials al carrer Wellington amb pujades, i a més a més tot el que havia anat passant fins aquell moment. Sabia com estaven els cordons policials, si hi havia hagut càrregues, de quina manera, hi havia fotos, hi havia vídeos. Vaig poder llegir tuits que per exemple posava experts en policial de RAC1, la Gemma Linyan. Vaig poder llegir tuits d'activistes, vaig poder llegir tuits de companys que ja estaven allà des de feia 2 hores. O sigui, no sé si això és periodisme o això és informació per qui vulgui estar informat o informació en brut perquè els periodistes puguem treballar, però bueno, això, jo estic entusiasmat i de moment m'està... Suposo que també hi ha un punt que li saps trobar a la mida, no? És com qualsevol descoberta, però ara en aquest moment estic molt, molt, molt satisfet d'haver descobert aquesta nova manera de funcionar. I bé, tornant a la meva exposició, a mi em van plantejar que vingués aquí a explicar una mica la meva experiència professional en relació a aquest tema, i se'm va acudir que la millor manera era una mica fer una narració de les coses que m'han portat fins aquí. Per posar-vos en situació, jo vaig aterrar en això del fotoperiodisme, venia del món de l'enginyeria, atret per la possibilitat d'explicar històries a través de les imatges i partint de l'esquema clàssic de mostrar a través de les fotografies les injustícies que passen a altres llocs del món. Aviat me'n vaig adonar que moltes d'aquestes històries ja s'havien explicat i que potser era jo qui les desconeixia. Més endavant vaig entendre que en un món amb tanta informació el rol del fotoperiodista havia canviat. Ara ja no som els ulls del món. La gent que consumeix les nostres imatges ja n'ha vist per la televisió i internet a temps real, d'un conflicte bèl·lic, d'un tsunami o l'estreaming de l'acampada de Plaça Catalunya. En aquest context ens queda un paper que per mi és més interessant, que és aportar matisos i elements de reflexió que permetin comprendre millor l'impacte de la imatge inicial. Com que no sé si tothom sap com funciona la fotografia de premsa, per començar us en volia fer 5 cèntims. Jo actualment treballo com a fotògraf freelance pel diari Público. Fa 6 anys que faig aquesta feina i vaig començar-hi al diari El País. El meu és un treball per encàrrec. Els diaris ens encarreguen fer unes fotos, com ho fan amb els fotògrafs de plantilla, però els freelance gairebé no trepitgem la redacció. Tampoc no tenim, doncs, la possibilitat de discutir cada dia sobre la informació que es dona amb les nostres fotografies ni com es dona. Sovint, els que hem estat documentant un esdeveniment no som partícips de cap etapa del procés d'edició. Nosaltres fem fotografies i n'enviem a la redacció una primera selecció. I l'endemà, quan veiem el diari, ens posem de mala hòstia. De mala hòstia perquè hem fet un tall vertical d'una foto que era horitzontal, perquè no han triat la que creiem que era millor, o perquè hem pactat una cosa amb el periodista, sovint també freelance, perquè la foto lligui amb el titular, llavors en posen una altra. I aquí diu, doncs les que no t'agradin no les enviïs. Però és que hi ha diferents tipus d'imatge, i sovint és necessari fer imatges per l'arxiu, que potser no siguin tan singulars, però que serveixin per il·lustrar una altra informació de més endavant. A més, cada cop es planifica menys la feina i es treballa menys en equip. Cadascú fa la seva i potser per això ahir cap fotoperiodista al Parc de la Ciutadella va captar la imatge del president Mas aterrant al Parlament en helicòpter. Circulen 2 teories, que va ser una imatge feta per un mosso d'esquadra o un servei de seguretat privada d'algun dels diputats
o que va ser un redactor de l'agència Europa Press que amb una càmera petitona va fer la imatge, però en cap cas un fotoperiodista professional. No he sabut contrastar exactament quina d'aquestes dues línies era, però de moment sembla que és una d'aquestes possibilitats. Tots estaven pendents dels incidents a fora del parc de la Ciutadella, tot i que alguns mitjans van enviar-hi més d'un fotògraf. La nostra professió es precaritza, com tantes d'altres, alhora que es torna més exigent amb la immediatesa. Per enviar fotos a l'instant, per l'esclavitud que t'imposen les webs, et pots perdre la foto del dia. També, com en tantes d'altres professions, cada cop hi ha menys fotògrafs contractats i cada cop es vol pagar menys per fer més feina. I ja posats a dir què més no va bé en la meva, afegiré que ara, a la majoria de diaris, qui sap de fotografia no mana i qui mana no en sap gaire de fotografia. Per la qualitat gràfica d'un mitjà, calen bones fotos, una tria curada de les imatges i una correcta posada en pàgina. Aquest procés, perfeccionat durant anys, s'està desvirtuant ràpidament per la manca de recursos i també, per què no dir-ho, per culpa dels directors gestors que qui mana col·loca al capdavant dels mitjans, en lloc de periodistes. Doncs amb tot això dels diaris és amb el que jo em guanyo la vida. Però també faig feines personals, en les que jo controlo tot el procés i que m'agradaria que d'aquí poc concentressin la major part de la meva feina. I bé, en relació al tema que ens ocupa avui, m'agradaria exposar algunes experiències personals que vindran suportades amb alguna imatge. Em pregunta l'organització aviam si som capaços de posar-les. Bueno, jo vaig avançant i ja les posaran. Aviam, més endavant em diuen aquí. Gràcies. Em pregunta l'organització cap a on apunta la càmera d'un periodista responsable. La càmera va a aquells elements que el periodista creu que enriquiran la informació i és una decisió que es pren sobre el terreny mentre es treballa. Aquesta qüestió, sovint analitzada en un context de guerres o desastres naturals, també cal aplicar-la en el nostre dia a dia. Per posar-vos un exemple, vaig fer aquesta foto perquè els diputats estaven jugant amb els telèfons durant un discurs del president Montilla. Aquesta foto és de la BlackBerry del diputat Jaume Bosch del grup d'Iniciativa. A l'instant vaig comprendre que era un tema delicat. Era la foto d'un SMS privat en la pantalla de la seva BlackBerry. Però també vaig pensar que aquelles persones eren representants polítics. La foto estava feta durant una sessió plenària al Parlament de Catalunya i alhora els SMS feien referència al que passava a l'hemicicle. Per tot això vaig decidir enviar les imatges al diari, on també s'hi va produir un segon debat periodístic. Després em pregunten des de l'organització d'aquesta ponència què passa amb les diferents cares d'una notícia i què s'amaga darrere de les grans portades al cap d'un fotògraf. Aquí em venen al cap unes altres imatges que vaig fer pel diari El País al setembre del 2009. L'encàrrec era: ens consta que la nit pel barri del Raval s'exerceix la prostitució en ple carrer. Vés-hi amb el redactor a veure què hi podeu fer. Llavors vam comprovar què passava als porxos de la Boqueria i vaig passar-hi diverses nits per fer les imatges. Mentre feia la feina, pensava que les víctimes eren les dones immigrades que havien de prostituir-se d'aquella manera tan indigna i sense cap de les proteccions socials de la nostra societat. Volia que aquelles imatges provoquessin un debat sobre la regulació de la prostitució i potser també del model de turisme de borratxera a Barcelona. Però en lloc d'això, se'n va fer una bola mediàtica i el tema es va reduir a una qüestió d'ordre públic i policial. En els dies següents, els Mossos d'Esquadra van organitzar redades de prostitutes pel centre de la ciutat acompanyats de periodistes. Al final, les víctimes tornaven a endur-se la pitjor part. Van acabar pitjor del com estaven i el debat entorn a la regulació d'aquest col·lectiu és, al meu entendre, nul. Per mi va ser un cas lamentable, un exemple clar de la poca participació dels freelancers en el procés de producció informatiu i de com un contingut informatiu pot virar respecte a l'enfocament original de qui l'ha fet. De la pregunta clàssica de si hi ha cops que és difícil posar-se davant la càmera en situacions d'injustícia, em sembla que en primer lloc fer imatges d'una violació de drets humans, per exemple, és fer alguna cosa. D'altra banda, crec que sovint aquest és un debat sexy, però buit, perquè normalment es poden fer totes dues coses. Es pot fer la foto d'una persona que ha apallissat la policia perquè tothom vegi com actuen en alguns llocs les forces de seguretat i després socórrer-la.
sempre quan la situació estigui muntada d'aquesta manera. No és el mateix veure una agressió o una persona puntual que està en un lloc on centenars de policies estan agredint a milers de persones. El pes de la informació és diferent en segons el cas. Les situacions en les que el paper d'un periodista pot salvar la vida d'una persona són realment excepcionals. El que sí que em sembla molt més difícil és treballar en una situació de risc personal. Crec que poques persones són capaces de conservar els principis professionals en una situació tan extrema. Requereix, sense discussió, d'una gran experiència. Empesos per l'adrenalina que genera estar en una situació de combat, per exemple, passa que la reflexió queda de banda en el treball d'alguns fotògrafs de conflicte. Crec que quan, degut al perill, només et preocupes per tu mateix, la sensació de por fa que perdis el control sobre allò que fas. En aquestes situacions és gairebé inevitable perdre el contacte amb les persones de qui volies parlar. I a mi tot això m'ha fet replantejar si m'interessa treballar en la primera línia d'un conflicte bèl·lic. El fotoreportatge està en crisi. Si la crisi vol dir canvi, llavors sí. Però això no és dolent en si mateix. El que segur que hi ha és una crisi econòmica, una crisi ideològica i una revolució tècnica que ha desdibuixat, en part degut a la gratuïtat d'internet, la manera de guanyar diners pels fotògrafs. Ara hi ha més fotografies que mai. Mai com ara havia estat tan fàcil fer fotos. La gent està més educada en el consum d'imatges i llavors potser ja no n'hi ha prou en ensenyar els fets. Crec que li hem de donar alguna volta més a la nostra feina, aportar alguna complexitat que ho faci interessant i sobretot en el reportatge. Recordem que el paper dels professionals és provocar reflexió social, aportar-hi elements per provocar-la. És com si ara ja tots sabéssim escriure i haguéssim d'avançar cap a una narrativa o una poesia de la imatge. I és que la fotografia és un mitjà encara jove, amb camí per avançar. El paper dels professionals de la fotografia passa per fer aquest pas endavant, per elaborar discursos nous, més intel·ligents, més sofisticats, per aprofitar la varietat d'eines que tenim al nostre abast. I en aquest sentit, i humilment m'agradaria parlar-vos d'un projecte. Se'm sent bé o sóc jo que... Sí. M'agradaria parlar-vos d'un projecte que he desenvolupat conjuntament amb el fotògraf Roc Herms sobre l'acampada de Plaça Catalunya. Volíem crear un document diferent que portés matisos sobre les informacions que a través dels mitjans convencionals i les xarxes socials s'estaven donant de l'acampada. Vam pensar en fer una sèrie de retrats sobre el fons blanc per descontextualitzar els personatges i explicar d'aquesta manera la humanitat de cada un dels individus alhora que del fenomen que s'estava donant i d'aquesta manera parlar sobre la diversitat de gent que formava el moviment. Aquest per mi és un exemple de com fer una petita volta per poder anar una mica més enllà d'ensenyar què és el que hi passa. L'anomenat periodisme ciutadà crec que no ha d'espantar els professionals de la informació. No els fa menys importants, sinó que ens planteja nous reptes molt interessants. Els mateixos avenços tècnics ens permeten als freelancers fer coses impensables fa uns anys o que requerien d'un ampli equip de persones. Twitter, Facebook, smartphones, càmeres de foto amb vídeo d'alta qualitat, mòdems vegan, telèfons Toralla, tot plegat ofereix un potencial enorme. I només com a exemple, i ja per acabar, m'agradaria ensenyar-vos una entrevista que vaig fer l'any passat a Birmània, a la líder del moviment prodemocràtic Aung San Suu Kyi, després de ser alliberada de molts anys de captiveri. Vaig enregistrar l'entrevista en vídeo d'alta qualitat mentre li feia l'entrevista i en acabar li vaig fer un retrat amb la mateixa càmera. Aquesta és la pàgina que em va sortir al País. Potser hauria fet millor els retrats si hagués estat només per la foto, però com que anava sol ho vaig haver de fer tot jo i n'estic prou orgullós de la feina feta. Aquest equilibri entre ser especialistes d'alguna cosa i alhora dominar diferents tasques perifèriques crec que és i serà una de les condicions de la nostra professió. Aquest final que ha fet Lido de la seva exposició lliga molt amb una reflexió que m'ha portat el comentari que feia la Lluïsa Oliva, que és... A vegades els periodistes incorren en errors ètics o incorreccions precisament per les dinàmiques de treballar, perquè hi ha instal·lades actualment unes dinàmiques de treballar que
demanant celeritat, demanant rapidesa, demanant que a tal hora estigui aquell producte fet i estigui en les millors condicions. Afecta la manera de treballar, tu, Edu, pel que estàs dient ara, doncs, segurament diràs que sí, en la qualitat final de la feina periodística i en aquesta voluntat de responsabilitat social, inherent, com deia la Carme, no? a la tasca periodística. Jo penso que sí que afecta, el que passa que jo crec que ja he crescut en un periodisme 2.0 low cost. Llavors, la diferència de qualitat s'ha de tenir més... S'ha de tenir aquesta experiència en l'edat d'oro, no? I en la que demanaves un dossier i et pujaven un dossier de la documentació i... Amb un cafè. Tenies temps de mirar-t'ho, són dinàmiques de treball molt diferents. Això només m'ho han explicat. Llavors no... Jo tampoc dir molta cosa, digues, Carme. No, fixa't que estem una mica, jo crec que estem en una època apassionant però una mica perduts, perquè per una banda preguntem això, sobretot des de que tant com a freelance, com els que estem en unes empreses, doncs, si les dinàmiques de treball ens apreten molt per anar de pressa i no ens dona temps a fer o a reflexionar, quan estem parlant d'informacions dins del que cap molt contextualitzades dintre d'un telenotícies que et dona tota la informació que ha passat aquell dia al món, a Espanya, a Catalunya, d'esports o d'economia, i d'altra banda, clar, estem parlant de... aquella informació que, pam, que t'acaba de passar i ja la llences, dinamitant, sí, no ho dic en pejoratiu, però dinamitant doncs, tot allò que havíem après doncs, a les facultats, doncs, la contrastació de la informació o la contextualització de la notícia. Per tant, jo crec que estem en una època que, igual que fem aquesta reflexió i des dels que estem en mitjans més tradicionals, diem, home, és que ara anem molt de pressa i no ens dona temps de pensar, de contextualitzar, de rumiar, de reflexionar. Imagina't amb l'altre, no? També. És... Endavant, sí. El micròfon, sisplau. L'Òscar Velasco. Sí. Bona tarda. Gràcies per les vostres aportacions. Tot i que jo vull encetar un debat. Sí. Es parla en aquest... en aquest espai de la responsabilitat social del comunicador, la Llucia Oliva ens ha parlat de la responsabilitat que tenen, la responsabilitat ètica dels mitjans, dels professionals que treballen en la informació, de les rutines productives de la informació, de la situació econòmica dels mitjans, de formes noves d'explicar el periodisme, no?, que s'ha fet tota la vida. Però jo penso que hi ha un canvi substancial i penso que val la pena abordar-lo, i és que, perdoneu, jo penso que la història, el plantejament, el posicionament se'l fa l'usuari, el consumidor d'aquests mitjans. Veia un gap, no? Veia una dinàmica d'una baixada de consum televisiu en segons quines franges. No he parlat concretament de l'índex de penetració d'internet i de les xarxes socials. Jo crec que és molt destacat, l'índex de penetració. És a dir, no en xifres absolutes, sinó a la manera com evolucionen els mitjans i el consum d'aquests mitjans. Jo penso que avui en dia la societat està evolucionant i està aprenent a utilitzar les xarxes socials i a documentar-se, a contrastar i a crear el seu discurs propi. I de vegades, i això, volia intervenir abans, però he esperat una mica el discurs que fessis tu, perquè penso que ens agradi o no, ho sento, els mitjans de comunicació es mouen molt en un àmbit de l'audiovisual, la imatge és poderosíssima, marca el ritme, marca l'anàlisi, marca tot. I això, negar-ho, penso que no està contextualitzat. I penso doncs, que avui en dia s'han creat uns sistemes de producció audiovisual molt ràpids, molt eficients, amb molta capacitat de viralitat. Jo crec que el Twitter, el gran èxit que té, és perquè et permet adjuntar imatges, vincular-te en enllaços, a més d'aquesta viralitat que et crea entre usuaris amb mateixos interessos. Per tant, està bé parlar de l'ètica professional, periodística, però jo penso que hem d'abordar un debat seriós de com els usuaris perceben els missatges que transmeten i com això ajuda a construir-los un discurs respecte d'una realitat. Penso que la visió aquesta del receptor passiu, i jo crec tot el que en diuen els mitjans, això ja no existeix ni existirà. Recordem certes crisis a Espanya, concretament en períodes electorals, que havien d'anar a acudir a fonts estrangeres per veure realment què estava passant aquí, no cal anar gaire lluny. No? Bueno, els elements de contrast jo penso que al final és... passa per crear societats més justes en tant que els prepares més per consumir aquest tipus, fer aquest tipus de consum informatiu i periodístic. I penso que
tots aquí estem involucrats. O sigui, no es tracta tant de com treballem, que també, sinó com la societat s'empodera amb aquest ús dels mitjans i dels missatges que es transmeten. La Llucia Oliva havia demanat abans la paraula, si no la Carme Figueres anava després. Una ràpida. No, que, sí, que jo crec que moltes coses avui en el periodisme d'avui van en contra de poder contrastar la informació i per tant de que sigui rigorosa, veraç, etc. Però jo crec que hem de pensar que el que ens juguem aquí és la credibilitat. I quina, si una informació no és creïble, quin valor té? I com la pot utilitzar el ciutadà per prendre les decisions que ha de prendre i per participar en el procés social i democràtic. No? Jo crec que això és una mica una reflexió que ens hem de fer sempre. Carme. Jo volia afegir una cosa que, seguint el que tu deies, jo crec que és absolutament necessari fomentar l'esperit crític en els joves, però també en els adults, no? I a internet, no? Perquè és un mitjà que no han tingut aquest accés i també s'ha de descobrir i han de descobrir les tècniques per millorar l'accés a la informació. I jo ho veig amb els periodistes, em dedico bastant a temes de formació i els propis periodistes tenen dificultats a vegades per treure-hi suc, no? Per la seva feina, no? Que és el que he dit des del principi, és que és la feina de sempre, no? És la tasca de sempre, no? I la gent també s'ha de formar també en temes d'internet, no? Sempre es diu a la xarxa una mica en broma, no? Però així com no sortiries al carrer en pijama, doncs a internet no pots anar en pijama, no? I has de saber, però necessites tenir alguns coneixements per saber quins són els límits, les coses bones i les coses doncs, que sí, que s'ha de tenir un esperit crític, i no només per joves, sinó per tothom, jo crec. Per la darrera intervenció, no? És evident, no? Tenim en aquests moments una immediatesa enorme, els nous mitjans i totes les noves tecnologies ens porten precisament això. Aquí està en com construïm una societat crítica, com tots som responsables de que la societat sigui una societat preparada, crítica i capaç d'aquesta suma d'informació a convertir-la realment en la suma, no en només una part i una part del tot, no? El tema és que a vegades amb aquesta miradesa del Twitter i del pues, et pots molt ràpid dir el què, però no dius el per què. I hi ha d'haver l'anàlisi de fons. Però a lo millor si sumes, realment sí que aconsegueixes aquesta... és el que dèiem una miqueta, no? Tampoc al final a l'espectador, a la persona que també és part d'aquesta societat, que també participa, al final acaba sabent discernir i ha de tenir la possibilitat, la capacitat, i per això és tan necessari doncs, que la societat estigui ben formada, que siguem crítics, que sapiguem doncs, fomentar aquesta mirada crítica en tothom. No? I clar, dius... Evidentment, uns tenen més responsabilitat que altres, és a dir, el mitjà públic, és evident, té una missió de servei públic i, per tant, és una informació que en teoria ha de tenir molt de rigor, n'han de tenir tots, i veracitat també, però a més té la missió de servei públic, la missió d'educar, de cohesionar, i ara també és veritat que el conjunt dels mitjans de comunicació, també els privats, tenen una funció d'informació veraç i això ho marca la llei i també utilitzen algo que és de tots, que són uns mitjans, unes capacitats, sobretot en l'audiovisual, no? que estan obligats també a un respecte de drets fonamentals i també doncs, aquesta veracitat. No? Aquí el tema és com amb tots aquests canvis i en aquesta suma ens acabem quedant amb aquesta situació de que la nostra societat ha de ser una societat suficientment capaç doncs, d'avaluar i de valorar quan una cosa és veraç o no i de també saber rebutjar allò que és una utilització doncs, que és mentida. No? I això, aquest és el repte, no? De com aquesta immediatesa no ens tapa
aquest anàlisi de fons també, no? I el perquè de les coses, que és el repte que tenim tots, però és una obligació de tots, eh? Sí, Jordi. Sí, no, era per contestar una mica això. És cert, és una responsabilitat de tots, vull dir, no ens hem d'enganyar tampoc. Jo porto això, jo porto un bloc d'anàlisi de política internacional sobre coses que poden interessar molta gent, però la veritat és que tinc 10 vegades més de tràfic al Twitter que al blog. És lògic, vull dir, és molt més fàcil enterar-te en 10 tuits de què passa, en 1.000 paraules, però és que això ja he tingut un mini debat amb una exconsellera de la Generalitat que em deia, escolta, com és que el que passa a Líbia és tan important i els mitjans no en parlen. Em deia societat líquida i tal, dic, no cal anar tan lluny, vull dir, tu si vols saber què passa a Líbia, amb 4 cerques a Google ho saps perfectament, vull dir, o sigui, no cal culpar els mitjans, no cal culpar, vull dir, la informació està. Vull dir, cadascú té la responsabilitat, de dir no, i dir, no és dir, és que no sé què passa a Síria perquè no m'ho diu La Vanguardia, dic, no, és que pots buscar-ho en molts llocs. Si no t'ho diu el TN, t'ho diu La Vanguardia, si no t'ho diu el País, si no, pots buscar en molts llocs, vull dir, clar. Sí, a més, ara amb internet, el que deia ahir, de cadascú pot fer-se la... A mi quan algú em diu, no, és que jo això no ho sé, o tal, bueno, si ho vols saber, ho pots saber. Jo, per exemple, ara no vull debatre de coses que passen aquí perquè sé molt més que passa fora, doncs, però no em posaré, per exemple, a debatre amb l'Edu que va passar ahir a la Ciutadella perquè ell sap 10 milions de vegades més que jo. Però clar, vull dir, jo ja sé conscient de dir, no, és que això no ho sé i no opino. Però clar, aleshores, hem de ser conscients de quan demanem responsabilitat social i tal, que no és fàcil, vull dir, la gent, tothom té la seva vida i interessa de les coses d'una feina, per tant, si Twitter és un nivell, l'anàlisi és un altre nivell, però després hi ha coses que queden a la galàxia, bueno, som limitats. Sí, després de l'estripada d'abans, diguéssim, deixeu-me fer esment també que Twitter, al marge de Síria, Líbia i tots aquests mons que se'ns fan ara més transparents gràcies a aquesta nova eina, també té un paper pels mitjans locals, no? Allà on la informació no corre tant, ni hi ha tantes convocatòries de premsa, ni els periodistes cada dia tenen per triar 10 llocs diferents on anar, no. És a dir, els barris de Barcelona poden passar setmanes i setmanes que no hi ha cap convocatòria de premsa. És el mateix ús. Exacte, no? Llavors has de buscar per, el que dèiem, no? Per Twitter, mar i aire, no? Per dir-ho així. I Twitter o Facebook, el que sigui, no? O en la campanya electoral, ara que veig el Ricard, doncs, també teníem accés als programes dels partits o als documents programàtics o les bases de debat perquè algú se li escapava o algú decidia, no? Segurament era el segon, no? Però bueno, d'una altra manera, si no estàs pendent del timeline constantment, allò, fins i tot de matinada, no te n'adones, no? I encara a nivell de barris encara ens estem barallant quin és el hashtag correcte per tenir controlades totes les informacions, no? Vull dir que també penseu en aquest vessant més local que ens està anant molt bé i que és la mateixa batalla, no? Local i de denúncia social, no? Ens parlàvem tota l'estona del què, del què, del què, i no estem parlant del com i, ni del contingut. Ni del contingut, sí. Sí, l'Edu ha dit una frase que estava bé, perquè jo crec que al final no és contraposar uns mitjans i uns altres, i que això, no? Vull dir, tot es complementa, però diu, informació, diu, busco, soc nou en el Twitter i el que busco és informació en brut. M'ha agradat la paraula, perquè al final, si som conscients d'això, o sigui, això no es discuteix, si està bé, si no està bé, si existeix, està aquí. Vull dir, la informació dels ciutadans, la participació dels ciutadans en fer informació, és un fenomen que està aquí, no anem a discutir si està bé o no està bé, és que perdríem molt el temps. El que sí que podem discutir és on ens portarà tot això, però si som capaços de dir, bueno, això és informació en brut i hi ha unes altres contextualitzacions amb uns altres mitjans, no les contraposem i això, jo crec que l'educació dels ciutadans amb com s'enfronta en aquestes informacions, això és important. Una altra cosa, ja em direu, bueno, els mitjans tradicionals també estem desprotegits a vegades, és com et protegeixes de determinades informacions o de calúmnies o altres coses que també preocupen una mica, no? Perquè, bueno, perquè estem una mica indefensos i tots, si ara pensem dos minuts, i evidentment no diré els casos que a mi em venen al cap perquè encara fomenten més, doncs, això, hi ha gent que els ha perjudicat, doncs, una campanya, doncs, amb xarxes, llavors això sí que també ja forma part de l'ètica, jo no sé aquí com tot això
acabarà regulant-se, si és que algun dia s'ha de regular o s'haurà de veure aquí què passa, perquè clar, estem d'indefensos, també, oi, estem, dic en general, i determinats polítics o determinades persones públiques ho estan molt, també. Cada cop és una agora oberta, a veure què... Per aquí dalt em demanaven la paraula, al públic. Dues, també. Bona tarda, som en Joan Dianrol, venim del Consell de la Joventut de Barcelona, que som una plataforma que agrupa 70 associacions juvenils de la ciutat. Molt ràpidament, l'únic el que volíem exposar era un exemple del que... Vaja, no sé què ha fallat, si ha fallat la responsabilitat social dels mitjans, si ha estat alguna disfunció periodística o si hem estat les pròpies associacions juvenils que no ens hem sabut vendre prou bé el nostre missatge, però sí posar sobre la taula què ha passat darrerament amb tot el tema de la generació Nini, que és un tema que s'ha venut molt des dels mitjans, que ha contribuït molt a una percepció social molt negativa de la gent jove i que ha contribuït tant a aquesta percepció social negativa segurament pel fet que no s'ha explicat l'altra part, no? Que no s'ha explicat que hi ha un grup, que hi ha molts joves que en temps de crisi estudien, treballen i a més s'associen, i que és molt probable que aquests joves siguin a nivell numèric més nombrós que no pas els dels joves que no estudien ni treballen. Doncs aquesta contrapart no s'ha donat i això ha fet que la generació Nini hagi arribat, s'ha venut molt, ha arribat molt a la societat i a més amb unes connotacions molt negatives. Només un exemple, a Barcelona avui en dia hi ha 1.000 associacions juvenils, vull dir que el gruix és important, no? I això no s'ha explicat. Això no sé què ha passat, si ha estat responsabilitat, manca de responsabilitat social, si les associacions juvenils no han sabut vendre, que també és possible. Això per una banda, i després també dir que quan s'ha parlat de generació Nini, molt sovint s'ha venut la imatge i s'ha fet a través del programa que deia la Carme, tant des de mitjans públics com privats, el programa que esmentava era d'una cadena privada, s'ha venut la imatge de joves absolutament degradats, passotes, sense cap interès, etc. Molt pocs cops s'ha explicat, o ha faltat potser explicar una mica més, que els joves han estat el col·lectiu més, o un dels col·lectius més afectats per la crisi, no? I que això pot ser una de les causes de que hi hagi un nombre realment... És important, això sí que no s'ha d'amagar, és important el nombre de joves que ara mateix ni estudien ni treballen, però cal veure quin percentatge és de joves que no poden ara mateix estudiar ni treballar. No sé si tu volies... Carme. Mira, a mi m'agrada molt que treguis aquest tema, perquè quan sortia tant als mitjans, i això també ens culpabilitzo, els propis mitjans, de les imatges que donem a vegades de coses o de col·lectius. I això ja no és els mitjans personals o els twitters o tal, som els mitjans de comunicació en general. Jo quan es feia tanta apologia, o si no digués apologia, sortia molt als mitjans lo de la generació Nini, em vaig indignar molt perquè opinava exactament el mateix que tu. Jo crec que hi ha dues coses aquí. Els mitjans, a través dels seus, ja no dic només públics, no? Públics, privats, és igual, però a través dels seus espais més seriosos, d'informatius i tal, que a vegades van a remolc, i això l'Agnès ara en sap molt més que jo, no? Però de coses que ara se'n parla i ara en parlem tots i tots anem estirant d'aquest fil i només parlem d'això i llavors sembla que els joves només siguin això i a mi això també em va indignar. I després, home, hi ha una cosa que ben utilitzada és molt, molt innovadora, crea empatia, crea efecte mirall, que és l'utilització dels anònims a la televisió, que... Bueno, tres, no per dir-ho, però s'ha fet molts programes basats en anònims, amb una mirada doncs, molt, molt bona i molt tal, però els anònims a la televisió posats en mans d'algunes cadenes, com la que va fer un programa que es deia Generación Nini, no? Clar, pot acabar de destrossar la imatge de qualsevol col·lectiu o de qualsevol... Això. I llavors això és el que deia jo al principi de la intervenció, que al final t'emmiralles amb una cosa que dius, si mira aquests no treballen, no estudien, a sobre surten a la tele i després el convidaran a la tarda, al programa de tarda i al final s'acabarà fent famós i mira, ni estudia ni treballa, és fantàstic. No? Recordo que el percentatge de quantitat de joves, em sembla,
ara no recordo, però em sembla que era un 13%. Era un percentatge que ni molt menys representatiu de tota una generació, no? Però és un tema que és molt plàstic per segons quins mitjans, que busquen una informació que sigui més espectacular i tal. I si d'això han pogut fer, a més, un producte de ficció, perquè hi ha molts docu-shows d'aquests a la televisió que amb un aspecte de reality són muntatges, no són certs, doncs tenim un còctel perfecte. I això que deies que és cert que hi ha tota una generació de joves que han estat els col·lectius més afectats i que tradicionalment les ajudes socials han estat sempre més abocades a altres col·lectius, per exemple, gent gran i tal. I potser ha estat un col·lectiu que ha passat bastant, crec que ha estat com més invisible per les administracions. I, bueno, i jo crec que en el fons aquest és un tema que ara està sobre la taula, no? No sé, jo crec que això és feina de les administracions de realment veure la situació actual i intentar projectar per al futur, no? Com volem que aquests joves arribin i que els podem oferir ara, com els podem ajudar, com els hem de recolzar ara, perquè el que no podem és permetre que els joves no es desanimin, no? És a dir, la situació és difícil, però cal trobar la manera de recolzar-los, no? Quan s'explica la generació Nini, moltes vegades, i no parlo de programes, espectacles, això parlo a nivell informatiu, jo penso que es fa des del punt de vista que és preocupant, com si és un 13, és un 13, de joves ni estudien ni treballin, perquè això vol dir que d'aquí uns anys un 13% de les persones hauran estat almenys una temporada de la seva vida o hauran perdut un temps ni en formació ni en experiència laboral. I aquest jo crec que és un punt de vista responsable. És a dir, explicar que hi ha un 13% de joves, no és que, què passa, que després és la crítica que és habitual als mitjans de comunicació, s'explica la part negativa de la notícia. Home, és que és notícia que hi hagi un 13% dels joves que ni estudiïn ni treballin. Jo penso que això, que jo entenc la queixa de dir, home, és que hi ha un 70% i escaig que està treballant, que té iniciativa, que té ganes de fer coses, que té il·lusió, que troba moltes traves, a vegades administratives, a vegades de la vida quotidiana que li impossibiliten tirar endavant i que té ganes i que té la formació, etc. Però, precisament, estem parlant de responsabilitat social. És responsabilitat social explicar que hi ha aquest 13% de joves que estan sense ocupació i que hi ha alguna cosa que aquí falla i que han de trobar aquí el seu espai. O sigui, entenc la queixa perfectament, però en aquest cas, precisament, això és responsabilitat. Sí, el problema és quan això una es globalitza en el total de la joventut, quan només surt això... I quan diu, quan em miralles, jo crec que tens raó, la reflexió és molt bona perquè, clar, evidentment que s'ha de dir, però quan surt que la joventut és això, no? O quan surt que la joventut ni estudia ni treballa, i quan es globalitza, jo a vegades ho deia amb la gent gran, no? Amb la gent gran, bueno, a la tele, jo em queixava molt, quan estava allà al front de programes i tal, digues la gent gran, a la tele surt de l'Inserso, i a l'Inserso hi van un 10%, No per l'Inserso, que està molt bé, però vull dir que sortien a la tele, sobretot fa uns anys, després va haver-hi el Casa Rock, i això, però fent... Sí, no, però sortien només perquè estaven ballant en una platja de Benidorm i això era l'imatge de la gent gran, i sembla que la gent gran sigui això. El problema és quan això es globalitza i es generalitza amb el conjunt d'una població, que penso que és el que deies tu. Per aquí demanaven la parada... Sobre això voldries afegir tu alguna cosa? Ara anem aquí. Que jo volia fer alguns apunts també, no? sobre a títol personal, sobre això que estem parlant de... És que és un tema que és molt ampli i que crec que també estaria bé que parléssim una miqueta de tots dels perills una mica que hi ha en aquesta, diguéssim, en tot el que representa l'ús indiscriminat d'aquestes noves tecnologies. No? Aquí ho veiem, no? O sigui, hi ha tres enormes pantalles que estan al darrere de cinc persones que tenen cor i que tenen cervell i que tenen moltes coses que explicar, però les pantalles de cop i volta us fan
més petits, no? I això és una cosa que no però vull dir, és el tema de sobretot les hores que jo a vegades m'he preguntat, les hores que cada vegada la gent es passa al davant de pantalles, no? Si les suméssim, doncs potser ens espantaríem una miqueta, no? I amb això del periodisme, doncs clar, sí que això amb el que comentaves abans, això de que et vas llevar i que tenies tota la informació, diguéssim, fil per randa de tot el que havia passat, que t'havia arribat a través de gent que ho havia vist, però clar, no sé si sempre serà un valor afegit o serà una mica millor el fet de que la persona doncs pugui estar allà per interpretar-ho, no? Amb els seus ulls i amb el seu cervell i amb tot, que és com s'havia fet durant moltes vegades. Em sembla que aquí a Catalunya o als Països Catalans hi ha hagut sempre, doncs, si mirem per exemple el gran periodisme que es feia aquí al principi, no? Amb la Veu de Catalunya o amb la Nau o amb uns diaris o uns setmanaris que penso que eren un exemple de molt bon periodisme, no? I es feien sense tots aquests mitjans, o sigui, per segons quines coses sí que estan bé, però també estaria bé que parléssim dels perills i de també doncs, el nivell d'addicció que això provoca i potser els problemes de relacionar-se, no? entre les persones que pot generar precisament l'ús indiscriminat o el mal ús, diguéssim, de tots aquests mitjans i també amb el tema de les fotografies i amb el tema que, en certa manera, penso que també és perillós el fet de que tothom pugui fer fotografies o que tothom pugui dir el que ha vist al moment, també converteix de forma perillosa a la ciutadania en policia, no? I tots en molt poc temps podem passar doncs, de ser doncs, sospitosos d'alguna cosa senzillament doncs, o perquè s'ha sumat doncs, una imatge amb una informació que potser no és veritat, però està ben explicada i la rumorologia i la immediatesa doncs, han fet una feina i aquella persona és allò de com era allò de la fama? Allò de diu fama i vés-te'n a dormir o algo així, no? Vull dir que també estaria bé que parléssim i aprofundíssim sobre els perills i dels mals usos de totes aquestes noves tecnologies, no? En el camp periodístic. Gràcies. A mi, en referència a això, a mi em va anar de conya aixecar-me i trobar el que estava passant perquè jo realment em disposava a cobrir els esdeveniments. Llavors era un moment, va ser molt amb un espai de temps molt curt, vaig poder llegir el que persones que jo conec, és a dir, fonts que jo ja sé quin grau de credibilitat els hi dono, m'estaven dient que estaven allà i això és interessant. Jo estic molt d'acord amb tu en que és molt perillós i em preocupa la manera en la que la voracitat aquesta de la informació i aquest supòsit de que tots hem d'estar al dia i és molt important per nosaltres tenir una opinió sobre si la OTAN ha d'intervenir a Misrata o a Benghazi, i perquè crec que això ens està convertint esclaus del mitjà i potser estem perdent una miqueta la capacitat transformadora del coneixement, perquè, vale, i què si tinc opinió? S'ha d'opinar de tantes coses i s'ha d'estar tan format en tants fronts que després jo no sé si això és tan instantani que només serveix per dir sí, jo tinc opinió d'això, de tal i de qual. No sé si va més enllà. Jo crec que els models de consum d'informació estan en la línia dels models de consum de la nostra societat i no té sentit que en una facultat de comunicació ens posem les mans al cap i ens estirem perquè és una cosa que s'hauria de parlar a la facultat de Dret, a la facultat de Filosofia, a la facultat d'Arquitectura, a la facultat d'Enginyeria, s'hauria de parlar de manera transversal. I ni era això el que volia dir. Aquí davant, fa estona que demanaven la paraula, sí, li porten el micro. Hola, em dic Marta Rosés i fa molts anys que treballo el que és en el periodisme econòmic i empresarial. Jo he trobat molt interessant tot el que heu dit, però potser ho trobo una mica massa centrat, per almenys en el que jo em pensava de la jornada d'avui, amb la televisió i amb les xarxes socials. No s'ha parlat massa del que és el periodisme escrit, de mitjans, d'agències i fins i tot d'una part fonamental que és la quantitat de periodistes que surten de les facultats i que es posen a treballar en gabinets de comunicació i com a caps de premsa o directors de comunicacions, d'entitats financeres, de polítics, etc. etc. Això és una quantitat de gent que està fent periodisme, que està fent comunicació, que no és el periodisme diguem diari d'informació, però que també són periodistes. I aquesta gent jo crec que també se'ls ha de... O sigui, que és una part de la feina molt important i que també ha de tenir una ètica. Crec que valdria la pena parlar
jo diria, dels periodistes que estan treballant en partits polítics, que representen a polítics, que representen empreses, que representen a corporacions i que en un moment determinat el que intenten per tots els mitjans és manipular els periodistes perquè surtin publicades les coses que els interessa. Jo no dic que ho facin tots ni que ho facin sempre, però això és una realitat. I aquestes coses també signifiquen ètica. I aleshores jo crec que valdria la pena també que es parlés d'aquestes coses, perquè no deixa de ser una part important de la professió, és el que volia dir. La gent que estudia, ara mateix hi ha més periodistes treballant fora de mitjans que mitjans. No? I aquesta ha estat la gran salvació per centenars i milers de llicenciats en periodisme que sortien i no hi havia lloc als mitjans. I no hi haurà el futur. Això és el més preocupant. Vull dir, la professió de la comunicació també s'ha de reinventar i trobar espais, vale? Perquè no totes les feines que faran la gent que es forma per ser periodista seran dins de mitjans de comunicació. És més probable, té més possibilitats d'acabar fora de mitjans que als mitjans. Això es diu periodisme de fons, el que tu comentaves. Home, dir que volen manipular... Home, jo conec molta gent que treballa a gabinets de premsa i hi ha gent que intenta fer la seva feina de forma més honesta possible, però clar, el seu objectiu és aparèixer en els mitjans o incidir. I és un joc que a vegades pot ser més o menys fàcil, la gent ho pot fer d'una manera més honesta o menys, però a mi sempre m'ha preocupat personalment, i que no, això és una opinió personal, però que a mi sempre m'ha preocupat és el tema de la relació dels periodistes i amb el tema de política. Vale? Perquè gent que crec que s'han tocat massa. Hi ha massa relació entre els periodistes, els mitjans i els polítics. I això és una opinió absolutament personal, però crec que s'hauria d'exigir més distància personal, fins i tot. No? Però això és una opinió molt, molt personal meva. Sí. Però jo vull pensar que tots els periodistes que treballen, tant com treballen per un polític com treballen per un gabinet de premsa, volen fer la seva feina, és aquest objectiu, però d'una forma honesta. Jo vull pensar que això és així. No? No, home, tu has dit la paraula manipular, jo clar, no. Tampoc conec a tots els milers de periodistes com per dir tots volen manipular. No sé. Em sembla que hi ha més relació entre els periodistes i alguns clubs de futbol. I se'ls permeten més llicències encara. Sí. Aquí hi havia una altra paraula demanada. Hola, buenas tardes. Bueno, yo me llamo Paqui y pertenezco a una asociación de mujeres que se llama Voces Gitanas, Veus Gitanas. Desde donde queremos impulsar todo el tema de medios de comunicación hacia las juventudes gitanas para sensibilizar hacia nuestra cultura. Y yo realmente sí veo que desde los medios de comunicación sí hay una sensibilización hacia ciertos colectivos, como por ejemplo si se trabaja el género, yo lo veo diariamente, y hay una transformación social en cuanto a eso. Yo sí veo que de unos años a esta parte también había una sensibilización para que esas personas que nacen o son homófobas culturalmente o la cultura los hace homófobos, haya un cambio, y ese cambio sí se ve en la sociedad. Pero lo que no veo realmente desde los medios de comunicación, que haya un interés realmente hacia las minorías étnicas. Quizás sí hacia los problemas que pasan en otros colectivos fuera de España. Y sí me sentí un poco identificada cuando todo el tema de Sarkozy, cómo los medios de comunicación se sensibilizaron hacia ese problema. Pero realmente hacia los problemas sociales que se viven o que vive un colectivo que lleva aquí 500 años, veo una invisibilidad terrible, ¿no? Por eso muchas veces cuando se tratan según qué temas sobre gitanas, no solamente es que no haya sensibilidad, sino es que muchas veces no hay educación en cuanto a qué se está hablando de ese colectivo periodísticamente. Y eso sí que quiero hacer una alarma, ¿no? Social,
que yo que trabajo en el tema social o mi compañera de trabajo aquí, un trabajo de una persona que está tirada en la calle trabajando, intentando cambiar ese estigma que hay hacia tu comunidad y que llevas 20 años tirada en la calle, se puede destruir en 5 minutos por una terrible noticia que se dé mal dada en un medio de comunicación, en un periódico. Eso solamente es lo que quiero decir. Esto sí que me parece a mí que es responsabilidad social y es lo que tenemos que tener todos en cuenta. Solamente eso. Gracias. Sí, yo creo que eso es de las cosas que realmente hauria de recollir qualsevol regulació, qualsevol llibre d'estil, qualsevol, no? Els col·lectius més vulnerables, que de vegades surten només als mitjans de comunicació quan passa alguna cosa, doncs, que els assenyala i els hi posa més estigma, i que, bueno, jo crec que això és bàsic, eh? Vull dir, en el teu cas, doncs, doncs el que expliques, però aquí estaríem pues, moltes qüestions de violència, moltes qüestions de, bueno, de col·lectius doncs, estigmatitzats per, alguna, per informacions doncs, que a vegades només surten a la llum quan passa alguna cosa negativa. Potser un paper, ara pot semblar que frivolitzo i no, un paper actiu, no és veritat, aquest col·lectiu, sí, nascut d'una associació tal, a Twitter, avui en dia, donaria més visibilitat a determinats col·lectius que ara per ara no sé, perquè per espai, per temàtica, que no està a l'ordre d'aquella època, el que sigui, acabarem tenint més visibilitat al final que no buscant potser els mitjans de comunicació tradicionals. No sé si hi ha alguna paraula demanada, portem ben bé gairebé 3 hores, 2 hores llargues de debat. Els ponents, afegir alguna cosa? No. Demano si teníeu alguna cosa pendent de dir, no m'heu de dir a la força. En tot cas, sí que recollint una mica el que hem estat parlant, hem anat de com les noves tecnologies han canviat la nostra manera de treballar, com a periodistes, també com a receptors d'informació, i hem anat caminant a poc cap al com i cap al contingut, que és el que més ens acaba preocupant i el que avui teníem sobre la taula. Aquests canvis en la manera de fer periodisme genera nous espais, genera noves plataformes en què el periodista pot accedir a noves fonts, també assumir nous riscos. Per això, al final, el valor de sempre de contrastar la informació acaba sent vigent canviant o no canviant les plataformes. També hem parlat de l'augment de la demanda de codis ètics en un moment en què alguns valors semblen que es van perdent, que van caient per l'aigüera i que davant de la imposició d'altres o que agafen més preponderància com és la immediatesa, sense que la immediatesa tingui sempre un component negatiu. I en aquesta demanda de codis ètics, doncs, valorar potser els índexs qualitatius per sobre dels quantitatius. Aquí sembla que hi ha algun canvi de mentalitat i que cada vegada avancem una mica més per aquí. I deixant al marge la quantitat, tenint en compte que en l'ADN del periodisme sempre hi ha la responsabilitat social, almenys en la vocació inicial, per molt que les dinàmiques ens acabin portant a vegades a cometre alguns errors. Jo la sensació amb la que em quedo és que per molt que hagin passat 19 anys, hem dit, des que es van entregar els primers premis als mitjans de comunicació que organitza el Consell Municipal de Benestar Social, per molt que hagi canviat el panorama audiovisual, periodístic, la manera de rebre i donar informació, al final els valors són els mateixos. El que vol el receptor és el mateix i la manera com el periodista té per fer-ho d'una forma creïble i veraç és la mateixa. Al final ens trobem a primer de periodisme dient les 5 W, volem denúncia social, volem esperit crític i això al final és el que no canvia. Per tant, queda la responsabilitat de cadascú de nosaltres com ho portem a terme. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i també per la participació de tots plegats. Merci. No,